El tema d'avui de la gestió de recursos humans i aquelles novetats que incorpora en matèria de recursos humans i de seguretat social. Una llei de pressupostos generals de l'Estat totalment marcada o situada en un context de pandèmia universal, de pandèmia mundial. Per tant, una llei totalment condicionada per aquest context. Una llei que, després de diversos exercicis sense poder-se aprovar per part de l'administració de l'Estat, surt emmarcada en aquest context i que ve a atrapar allò que s'ha intentat solventar durant l'any 2000 a base de Real Decrets, a base d'anar atrapant mitjançant normativa en virtut d'un estat d'alarma declarat. Avui tenim dos ponents, jo crec, de gran solvència i llarg recorregut en l'àmbit de la gestió de recursos humans. Tenim el Cristian. Tenim el Cristian Armedàs, llicenciat en dret, especialista en funció pública i en recursos laborals o relacions laborals en el CEMICAL. I tenim la Carolina Galán, catedràtica de dret del treball i de la seguretat social a la Universitat Autònoma de Barcelona. Per tant, el servei de formació contínua de la nostra escola, a la qual aprofito per felicitar, doncs, segueix portant sempre aquelles persones en cada àmbit temàtic, en cada temàtica, doncs realment que coneixen profundament el tema amb què es tractarà. Avui tenim el Cristian i tenim a la Carolina, que al llarg doncs, de pràcticament dues hores i mitja, ens explicaran les novetats que incorpora la llei de pressupostos de l'Estat per aquest exercici de 2021 en matèria de recursos humans i de seguretat social. Repeteixo, des de l'escola ens agrada estar al vostre costat, ens agrada ajudar ajudar-vos en la vostra tasca diària, en l'administració local, en què a vegades per la dimensió de la pròpia administració, per la mida de l'Ajuntament, que Catalunya és molt diversa i variada, doncs no podeu tenir tots aquells recursos, tot aquell assessorament jurídic que voldríeu tenir al vostre abast. Us saludo començant aquest any 2021 i espero veure-us al llarg de tot aquest any. Molt bon dia a tothom i que la jornada us sigui molt profitosa. Moltes gràcies tant a la directora de l'escola com a l'escola per permetre'm, diguem, fer una vegada més aquesta sessió que ja vam fer l'any 2018 i que l'any 2019 i 2020 hem anat fent el que hem pogut sense lleis de pressupostos i amb normativa, diguem, d'aquesta d'urgència. Una sessió que dic que presencialment segurament veiem-vos les cares, doncs podem copsar més quines són les coses del vostre interès i que en aquest cas us demanaria, que ara veurem els continguts quan pugui compartir pantalla amb vosaltres, perquè fa els continguts, que ara els veureu, dic que les preguntes potser que les penseu, que les feu no pel xat, sinó per la part de preguntes i respostes, questions and answers, en funció de l'idioma que tingueu, a la part de sota, que les podeu posar a baix. Sí que us demanaria que potser deixem passar, igual ja m'heu sentit abans perquè estaven els micros oberts, que deixem passar una estona i que veieu més o menys els continguts que farem, més que res per no preguntar ara o posar una pregunta que realment es pugui resoldre amb els continguts que desenvoluparem. D'acord? Intentaré respondre a totes les que es puguin, però evidentment, si n'hi ha moltes, serà una miqueta complicat. Val? Doncs... Val. Aquí teniu el que serien els continguts, si ho veieu bé, de la llei de pressupostos generals de l'Estat, que la segona part, la seguretat social, la farà la Carolina. Els continguts més interessants, com sabeu, normalment són retribucions i oferta pública d'ocupació com a continguts, diguem, habituals, essencials, tot i que els anys 2019 i 2020 hem tingut alguna normativa, com es deia, d'urgència, que ha tractat alguna d'aquestes coses i també normalment aprofiten, diguem, per introduir algunes modificacions en normativa que poden variar d'any en any. L'any 2018, per exemple, ens van sorprendre amb un tema de jornada, de quina era la jornada del sector públic, i aquest any ens sorprenen amb coses que realment tampoc són molt, molt importants, que és modificacions de normativa d'ocupació pública, l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, l'Estatut dels Treballadors i també la Llei de Reconeixements de Serveis Prestats.
bàsicament, i evidentment també la part de seguretat social que no em correspon a mi. Aquests són els continguts, i més que res per això que us deia de les preguntes, si en teniu alguna, que sapigueu que intentaré tractar-ho dintre de la disponibilitat de temps que tinc, aquestes matèries. I, evidentment, després les preguntes. Començaríem per retribucions, d'acord? I podem tenir un breu repàs de les últimes lleis de pressupostos. El que sí que puc dir per avançat és que almenys ja no hi ha aquella fórmula tan complexa de l'any 2018 d'un augment màxim per una banda, un augment addicional d'un tipus, un altre augment addicional per unes altres coses i tot el tema de plans de pensions i millores socials que estaven realment pròpiament congelat. No? Tot això deriva del segon acord per a la millora de l'ocupació pública, ja ho sabeu, i fent un repàs dels últims anys, un repàs, la veritat és que teníem que fer-nos un quadre, una composició, per traslladar, diguem, el text de la llei, traslladar-lo pròpiament a què és el que estava fent la llei de pressupostos. La llei de pressupostos l'any 2018, que ho teniu aquí, el Reial Decret Llei 24/2018, que era de finals d'any, però era pròpiament la matèria de pressupostos l'any 2019, i el Reial Decret Llei 2/2020, que era per l'any 2020. I ara veurem la d'aquest any. Els increments globals, els normals, 1,5, 2,25 i 2, hi havia diversos increments addicionals. Un 0,25 en el cas del 2018 i 2019 i un 1% en el cas del 2020, condicionat el producte interior brut si sobrepassava una determinada quantitat. Val? A casa del 2019 i 2020 sí que hi havia uns trams que anava baixant una miqueta en funció del PIB. I aquest càlcul, com sabeu, es feia amb l'estimació abans del PIB. No es feia amb el PIB tancat, evidentment, perquè es fa més endavant, al llarg de l'any. I sempre, diguem, l'estimació abans del PIB, el que acabava passant és que complia el que deia la llei de pressupostos per fer l'increment addicional, i al cap d'uns mesos, quan es tancava el PIB anterior, resulta que era menys, però ja les retribucions ja havien pujat. Bé, són formes de fer. L'increment addicional del PIB. I l'addicional 2, que era per plans i millores de la productivitat, l'equiparació de complements específics, l'homologació de complements de destí o l'aportació de plans de pensions. Val? I podia ser d'un 0,2 a un 0,3. I amb uns condicionants. 2018 i 2019 amb superàvit, 2020 era un 0,30. I les aportacions a plans de pensions es podien fer dintre dels límits pressupostaris anteriors. D'acord? No hi havia una cosa més sobre això. I també teníem les despeses d'acció social sense cap increment respecte de l'exercici. Què passava amb això? Que, evidentment, si nosaltres no tenim una norma, la llei de pressupostos o normativa d'urgència en forma de real decreto ley, habitualment, que reguli la matèria pressupostària, les retribucions, evidentment, queden congelades. Per què? Ja ho sabeu, perquè l'article 21 del text reforç de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic sí que fa referència a que les retribucions augmentaran conforme al que disposin les lleis de pressupostos generals de l'Estat. Per tant, si no hi ha res, no hi ha normativa, ens quedem com estàvem. A diferència, com veurem més endavant, del que pugui passar amb l'oferta pública d'ocupació, on és més controvertit què passa quan no hi ha una llei de pressupostos ni una normativa especial, que això ja ho veurem. Per tant, si no hi ha aquestes normes, ens quedem com estàvem, sí que hem vist que s'han anat produint. Val? Pel que fa ja pròpiament al contingut de la llei, retribucions de l'any 2021, he volgut fer el mateix quadre perquè veieu que la cosa és més senzilla, almenys en quant a l'enteniment que podem fer d'això, que és un increment global del 0,9%. És més senzill. Val? Els addicionals se l'han deixat, d'alguna manera, i es poden fer les aportacions als plans de pensions dintre dels límits anteriors, és a dir, dintre del límit del 0,9. Per tant, totes aquestes coses que havien posat, que feien diguem, la gestió d'aquests increments una miqueta més complexes, doncs ara no hi són. S'ha quedat amb el 0,9. I les despeses d'acció social seguim en el mateix sentit, que no hi ha un increment. Per tant, és més senzill. Val? I tot el que són, com cada les taules salarials, les referències que estan allà, totes pujades amb un 0,9, si feu el càlcul, evidentment, sou base i triennis i el complement de destí en els diferents articles que molts ho agafeu lògicament com a referència, perquè és el que hi ha, que és el 0,9%. Val? L'increment, com recordeu,
hi ha aquesta fórmula tradicional, que és en termes d'homogeneïtat en els dos períodes de comparació, pel que fa al nombre d'efectius com a l'antiguitat. I això sempre s'ha de tenir, diguem, la idea de què signifiquen els termes d'homogeneïtat per aquestes dues coses, no? Evidentment que els augments i reduccions de personal poden implicar un augment retributiu o una disminució retributiva. Per posar-vos un exemple, diguem, senzill, que igual pugui servir al món local, estic pensant potser en un municipi petit, potser que tingui 14 o 15 empleats, 16, i tingui un secretari interventor. Imaginem que aquest secretari interventor l'any 2020 no hi era i teníem un funcionari de la pròpia corporació que estava fent les funcions de secretari interventor de manera accidental. Val? Doncs, l'any següent, si pel que sigui, per fórmules de provisió, s'incorpora un secretari interventor i aquesta persona que estava fent les funcions de manera accidental ja, diguem, segueix desenvolupant les tasques que feia pròpiament de la seva plaça i del seu lloc de treball, hi haurà un increment retributiu perquè hi ha una nova persona, però evidentment les funcions de secretaria d'intervenció són importants i s'han de dur a terme dintre de les corporacions, amb totes les excepcions que hi hagin. Per tant, els augments retributius per aquesta causa d'una plaça tan necessària com és en moltes corporacions un secretari interventor, doncs ho farien admissible. I l'altre és per l'antiguitat, ja ho sabeu, que són els conceptes retributius lligats a la prestació de serveis efectius al llarg del temps i també en determinades ocasions que hi ha períodes que es consideren com de prestació de serveis. D'acord, evidentment, els permisos, molts dels permisos s'hi consideren i també hi ha d'altres situacions on això es pot produir, no? Efectes de triennis, de carrera, etcètera, etcètera, per protecció de la conciliació, etcètera, etcètera. I aquí també, ja ho sabeu, és més que res un recordatori que els termes d'homogeneïtat permeten, si el que sigui, que estem parlant d'aquesta corporació de 15 persones, un exemple, o siguin 100 o 200, i hi ha, evidentment, una sèrie de persones que compleixen uns triennis, doncs els termes d'homogeneïtat no impedeixen l'augment retributiu perquè fa aquest trienni, però res més. D'acord? Les retribucions, en aquest sentit, són senzilles, les administracions públiques pel que fa a la llei de pressupostos i no hi ha aquestes coses que hi havia l'any passat. D'acord? L'oferta pública d'ocupació, que és la segona part que volia fer, sí que és similar a la de l'any 2018, però també és algo més senzilla, també, insistint en aquesta idea de que no hi ha taxes d'estabilització perquè ja tenim les dels anys anteriors, i diguem que les taxes addicionals, que hi havia també determinats col·lectius que es podien, determinades condicions, sí que existeixen, però s'han simplificat una mica. D'acord? I aquí volia fer-vos un petit resum del que ha passat amb el personal de les administracions locals de Catalunya els últims anys, amb dades tancades a 31 de desembre de 2019. Per tant, per lo que és el tractament estadístic, tenir unes dades de fa un any és bastant bo, en el sentit de que no hauran canviat gaire, però veurem els problemes que això pot generar. Val? De què parlarem? D'ofertes públiques des de 2011, perquè veieu l'evolució una miqueta, que ja ho vam fer el 2018, però és interessant agafar ara els últims 3 anys, els límits del nomenament de personal temporal i l'evolució del personal. Quan dic l'evolució del personal, que ja ho veureu, aquí m'estic referint sobretot a personal temporal, perquè és interessant veure-ho, personal permanent, laboral o funcionari i tot de l'administració local de Catalunya. És a dir, en aquest cas, sense tenir en compte, perquè no és objecte de la sessió, el que seria el personal de la Generalitat de Catalunya o de l'Estat, òbviament perquè no, diguem que no ens interessa. Les ofertes públiques des del 2011, després ho veurem amb un gràfic que és més il·lustratiu, val? Jo us ho resumeixo una miqueta, des del 2011 al 2014, realment hi havia una taxa de reposició molt baixa, del 10%, en algun cas el 2011 va ser del 30%, però amb alguna característica específica, les corporacions de menys de 20.000 habitants i les que tinguin competències educatives respecte a funcionaris 200. Val? I per el que veieu aquí, que quan poso una A, que és no A, o A és acumulable o no acumulable. Val? Les taxes de reposició acumulables o no acumulables, per sectors. Si en un cas doncs, no era interessant acumular-ho a una determinada... no era interessant atribuir-ho
a una determinada plaça per a algú que s'ha jubilat es podia acumular per una banda o no. Ja veieu que en algun cas és no acumulable i en alguns casos sí, i només per algunes administracions, com per exemple, només per l'Estat, per l'Administració General de l'Estat l'any 2013 a l'any 2014. Val? És a dir, que s'atribuïen unes coses. I també sabem que el tema de l'acumulació de taxa per l'administració local, sobretot quan més petita és, pot ser poc operativa, val? Perquè diguem que funcionem amb números molt enters. És a dir, el 100% o el 110%, molts ajuntaments els és absolutament igual, perquè passen d'una plaça a dos i és del 100% al 200%. D'acord? I 2015-2017, que ja hem tingut, diguem, s'ha deixat anar una miqueta i tenim casos del 100%, i també el 2017 i 2018, com veurem, tenim les taxes d'estabilització, que aquí no ho tenim posat. I els nomenaments de personal temporal, que només han canviat una miqueta en el 2012 i 2016, 2011 i des del 2017 fins ara està exactament igual, que és per necessitats urgents i inajornables. Val? Pel 2012 al 2016 s'havia de fer diguem, aquella tria sobre les funcions i categories prioritàries o que afectin el funcionament dels serveis públics essencials, val? De 2012 i 2016. Realment, diguem, la meva impressió i el meu judici que puc tenir sobre això és que no va servir gairebé de res, perquè qualsevol entitat local podia atribuir aquesta prioritat a qualsevol cosa. I al final, veient determinats acords d'ajuntaments o determinades resolucions administratives sobre l'aprovació d'això, hi entrava tot. Llavors era una mica absurd, diguem, mantenir una cosa que no deixava de ser una mica cosmètica. Val? L'any 2018 tenim una miqueta, diguem, de taxa de reposició una miqueta més dividida i una mica més complicada d'entendre. Que hi havia un 100% general i hi havia uns addicionals. Per l'establiment de nous serveis, augment de població i jubilacions teníem entre un 8 i un 10, en funció d'uns paràmetres, un 5% addicional pels municipis que han ampliat serveis per augment de població de dret i un 115 per policia local en general. D'acord? I el 2018 també per policia local, com va haver-hi la normativa sobre jubilació anticipada, també es podia utilitzar part de les jubilacions anticipades, si us recordeu, per incrementar la policia local. I en aquest cas, pel personal temporal, com hem vist abans, necessitats urgents i inajornables, 2018 es va mantenir exactament igual. Val? Tot el tema de les necessitats urgents i inajornables no deixa de ser una cosa molt similar al que ja diu l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, val? Necessitats urgents, extraordinàries, pels funcionaris temporals, totes les fórmules, no? Interins, programa, acumulació de tasques, etcètera, etcètera. Val? Aquests, les quatre que hi ha. Però sí que suposa una cosa nova per al que és el personal temporal, perquè l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, quan parla del personal laboral en les modalitats de contractació, diu que són admissibles totes les que estan previstes a la normativa laboral, sense dir que sigui urgent, inajornable. Per tant, aquesta, diguem, constricció que sí que està pels funcionaris interins a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, a l'Estatut dels Treballadors no hi és. Però sí que l'urgència i aquest caràcter, diguem, extraordinari, sí que ve marcat per la llei de pressupostos, llavors s'equiparen les dues coses, s'acaben equiparant. En les quotes anteriors m'he referit al que serien les ofertes públiques, podem dir-li ordinàries, estàndards, les habituals, amb els límits permissibles dintre de la llei de pressupostos. Però si recordeu, teníem dos normes, la llei de pressupostos de l'any 2017 i la llei de pressupostos de l'any 2018, que permetia les estabilitzacions de personal amb més de 3 anys de serveis prestats ininterrompudament. D'acord? El 2017 era el 90% de determinades places. Què vull dir amb determinades places? Si recordeu, les lleis de pressupostos tenen, quan fan la taxa de reposició, en alguns casos que es permet una mica més, és el que s'anomenen sectors prioritaris, val? Que és una llista que és relativament llarga, que per el que fa al món local pot afectar bastantes de les places d'aquesta llista o de la, diguem, de la descripció que es fa aquesta llista, doncs l'any 2017 era un 90% i no de totes les places, sinó de la llista que hi havia. Per tant, s'havia d'anar puntejant a poc a poc si aquestes són d'estabilització o aquestes no poden ser-ho. I podia ben ser, una cosa que segurament era una mica absurda, era que places amb una altíssima temporalitat d'algun ajuntament que tenia un determinat perfil de places, no estiguessin dintre d'aquesta llista i, per tant, no es poguessin estabilitzar. D'acord?
Què ha passat ara? Doncs que amb la disposició addicional 23a de la llei de pressupostos s'ha canviat aquesta determinació de la llei de pressupostos i ara és el 100% de totes les places, que no deixa de ser una còpia de lo que ja es va fer l'any 2018. L'any 2018 al final es va obrir per tot, amb una fórmula una mica estranya en la redacció, val? Que eren de les places dotades pressupostàriament ocupades temporalment interrompudament i deia de dos o tres serveis o tipus de places, però al final acaba dient i altres serveis públics, com dient val per tot. Era una fórmula també una mica absurda, i més quan a les disposicions addicionals el que hi havia per consorcis, societats mercantils públiques, entitats públiques empresarials i fundacions, no hi havia aquesta distinció. D'acord? I al final el que tenim avui en dia és que són el 100% de les places dotades pressupostàriament ocupades abans de 31 de 12 de 2014 en endarrere. D'acord? 3 anys o més. Quan es diu ininterrompudament, aquí sí que tenim, podem tenir problemes d'interpretació, perquè quan es diu ininterrompudament, algú pot pensar que siguin 3 anys sí o sí. Evidentment, permisos, vacances, no, es considera servei efectiu. Però què passa amb les desvinculacions de poc temps? No? Aquí, si us interessa, el que us puc dir és que hi ha una doctrina que prové, sobretot del món laboral, no pas de la funció pública, sobretot del laboral, que és de la continuïtat en el vincle. Quan es considera que trencat una relació laboral, com per exemple un contracte d'obra i servei, comença un altre al cap de 5 dies, si això es considera interromput o ininterromput. Evidentment, jo us puc dir que si són 5 dies, es considera continuïtat. D'acord? El Tribunal Suprem té moltes sentències sobre això, sobretot és l'àmbit social, on podem agafar-nos com a referència per saber què és interromput i què no és ininterromput. I també tenim el Reial Decret Llei 23-2020, que ha ampliat les execucions de les ofertes públiques d'ocupació, el venciment de les quals es produeixi el 2020. Val? Aquest Reial Decret Llei és a meitats de l'any 2020, per tant, si hi havia ofertes que estaven caducades perquè les del 2017 s'havien d'aprovar entre el 2017 i el 2019, d'acord? I les del 2018, entre el 2018 i 2020. Ara, les execucions es poden fer fins al 2021 i les aprovacions de les ofertes també fins al 2021, per tant, fins al 31 de desembre de 2021, les ofertes. L'execució sabeu que són 3 anys. Aniríem a 2024. I segurament més enllà, perquè la determinació, com ara veurem, de la llei de pressupostos actuals és que, per tal que això no caduqui, una convocatòria, diguem, d'estabilització de l'any 2018, derivada de la llei de pressupostos, s'ha d'haver aprovat i s'ha d'haver publicat la convocatòria abans dels 3 anys. El que no vol dir que estigui, evidentment, resolta la convocatòria, sinó que pot ser que anem a finals del 2023 per convocar i que la presa de possessió efectiva, igual, d'alguna de les persones que han aprovat aquelles oposicions, sigui el 2025, 2026. A totes llums, com veurem ara amb les dades, insuficient. Altament insuficient per la gran pèrdua personal que estem tenint. I el que us deia que algunes administracions sé que han fet és quan no hi ha llei de pressupostos pel que fa a les ofertes, com ha passat als anys 2019 i 2020, perquè les determinacions dels reals decretos llei dels anys 2019 i 2020, aquestes mesures urgents, eren sobretot sobre retribucions. No eren sobre oferta pública, no hi havia res sobre oferta pública. Què passa? Que l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, el que té a l'article 70, és un règim complet, val? Sobre oferta pública, no depenent, no condicionat, no subordinat, en principi, a una llei de pressupostos. Llavors, aquí hi ha un debat que l'Administració General de l'Estat entén per un tema pressupostari i també moltes administracions, que el contingut de la llei de pressupostos l'any 2018 de l'oferta pública s'ha traspassat a 2019 i en no haver-hi el 2019 també el 2020. Val? És un debat, diguem, que encara perviu i algunes administracions han entès que no haver-hi llei de pressupostos i tenir el marc complet, regulador, a l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic poden fer una oferta lliure. Val? Ja us dic jo que l'Estat no és la idea que té i que és controvertit des del punt de vista, diguem, teòric de lo que és una llei de pressupostos, que aquest contingut que podria considerar-se pressupostari o no, mal, traspassi o no al que seria els exercicis següents. Val? Hi ha algun autor, com Font de Vilantolín, que per ell està molt clar que els anys 2019 i 2020 l'oferta ha pogut ser lliure. Però, clar, aquí, diguem, el càlcul de risc que una administració pot fer és pensar quin grau o quin percentatge de risc té de que li impugnin
una oferta pública lliure perquè sobrepassa les determinacions de la llei de pressupostos l'any 2018. Val? El risc no és negligible. D'acord? El que us deia, per què és insuficient, diguem, el que és l'oferta pública d'ocupació, que ens aniria molt enllà en el temps, la seva execució. Les dades de personal. Val? Tancades a 31 de desembre de 2019 amb el que és el Banc de Dades d'Ocupació Pública de Catalunya. L'any 2018, quan vam fer aquesta mateixa sessió, vam tancar amb dades de l'any 2017 o 2016. Ja veieu que el personal servei del sector públic local de Catalunya, això és tot Catalunya, la davallada és bastant important. D'acord? Hem passat de 92.000 a 81.000, amb algun pic pel mig. I l'evolució general i per temporalitat també ens dona dades interessants. Si veieu aquí les columnes de color groc, és el personal, el total del personal, que és per sobre de 81.000 persones, d'acord, avui en dia. I les altres dues, la línia verda, la línia blava, és personal, funcionaris interins i personal laboral temporal, que fluctua una miqueta. En el cas dels funcionaris interins puja, que és el personal laboral baixa, però no compensa ni de bon tros la pèrdua de personal total. El personal funcionari, aquí és on hi ha la gran pèrdua. Els funcionaris interins, ara ho veurem, per primera vegada en molts anys hi ha més funcionaris interins que personal laboral temporal, val? Que és una cosa que fa 5-10 anys doncs, era potser una mica impensable. Val? Hem passat de 6.900, més o menys, funcionaris interins a 8.560, amb un pic pel mig. Val? Ha anat pujant. Això és un augment d'un 20%. És un 20%, és molt. I en canvi, de funcionaris de carrera, tenim de 34.000 i sobretot la davallada dels últims 3-4 anys a 26.000. Val? Com ja sabeu, segurament d'altres sessions, si seguiu el tema, el principal problema o el que s'ha d'afrontar per les administracions en general, no només el local de Catalunya, és les jubilacions massives dels propers anys. Que això és un tast, perquè el gruix s'ha de produir a partir d'aquí 1 o 2 anys, fins a l'any 2025-2026, que també n'hi haurà moltes. I això, què significa una mica? Doncs que estem fent tard, val? Perquè no estem reposant el personal. Val? El personal laboral s'ha mantingut una mica més estable. El laboral fix de 39 anem a 36, amb molta fluctuació, 31 de desembre de 2019, i el personal laboral temporal hem perdut també més o menys un 15%, d'11.800 a 10.000, un 15% aproximadament, tot i que hi ha certa estabilitat més que no pas del personal funcionari. Val? I aquí veieu la comparativa del laboral temporal amb els funcionaris interins. D'acord? El personal permanent, jo torno a posar-vos els funcionaris de carrera, en vermell perquè ho veiem, perquè aquí és on hi ha el problema. Independentment de que això és un altre debat de quin règim jurídic ha de tenir el personal de les administracions locals de Catalunya, val? Que estava dividit molt, diguem, no diem 50-50, però sí, diguem, una representació de més de 40-60, no? Diguem, cadascun. Val? Però aquí això s'està trencant perquè hem de tenir en compte una cosa, això és un judici hipotètic, que és evident que el personal que primer jubila és el que abans estava a l'administració local, que no diguem, està tan laboralitzat com algun que es va incorporar posteriorment a l'administració local. D'acord? Els funcionaris de fa més anys, que era el règim típic fins a la gran laboralització, són els que s'estan jubilant ara. Val? Si veiem el percentatge de temporalitat, una altra dada interessant, tenim el que us he marcat, la dada marcada, és el percentatge de temporals total, és a dir, funcionaris interins i laborals temporals. I les altres dues línies, si veieu, és el percentatge de temporals laborals interins. El que us deia que per primera vegada els funcionaris interins han superat els laborals, ho deia en percentatge, el que no ho he especificat bé. Que, si veieu la línia, la columna taronja o vermella, en funció de com ho veieu, és molt més baixa que la grisa, que és laborals temporals, fins l'any 2017. I a partir del 2017, percentualment, hi ha més funcionaris interins que laborals temporals. Estem perdent personal, hem augmentat una mica la temporalitat, però això no ho compensa. Val? Per tant, què tenim? Que redueix el personal
10.000 persones, 10.000, que és bastant, i des del pic del 2016 tenim una reducció del 13%, 12.900, que és molt. El personal temporal és inalterable, és a dir, la pèrdua de personal laboral temporal s'ha compensat amb l'augment del funcionari interí. Les dades que us deia, que fem tard, en principi, i les conseqüències d'efectes d'oferta pública, més que no pas d'oferta en el sentit regulatori, en el sentit normatiu, sinó en el sentit de l'execució, és que segurament ho hauríem d'accelerar. D'acord? I aquí us mostro quina relació hi ha entre l'evolució del personal temporal i les ofertes públiques. Us ho deia abans, les línies, diguem aquestes, personal laboral temporal, personal temporal, perdó, la línia verda i el personal permanent, que és la línia de més amunt. D'acord? Relacionat amb les ofertes públiques, que són aquestes columnes que veieu, on el fet que hi hagi ofertes, ja sabem que duren uns anys la seva tramitació, etcètera, etcètera, i que encara, si és que hi ha algunes ofertes que estan desenvolupant-se i que poden arribar a corregir una mica això, no ho estem veient encara. D'acord? La taxa general, que és el color blau, ja veieu que a partir de l'any 2017 comença a ser el 50, 2018, 2019, 2020, d'acord? Ja és la de color blau, la general, que és 100%. Val? I una altra dada interessant que volia posar-vos és la relació amb el capítol 2 dels pressupostos de les entitats locals. Val? Personal permanent ja veiem que baixa i el personal temporal, que és la línia blava, que és aquest que té alguna més d'estabilitat. I les liquidacions de les entitats locals, això és una informació extreta del Municat, les liquidacions percentuals del pressupost del capítol 2 han passat un 29% a un 32,2%. Això és una dada, diguem, molt en fred i que s'ha de contrastar, però jo crec que és una línia d'hipòtesi de per què està pujant el capítol 2. Percentualment, estem parlant percentualment, si estem traslladant, diguem, la manca de personal al capítol 2 o no. I que això és una cosa a explorar, que és una cosa que es va parlar molt amb la crisi anterior dels anys 2008, 2009, 2010, que s'estava fent moltes externalitzacions per cobrir la manca de personal. D'acord? Això és una dada, diguem, a explorar. I entren a les ofertes públiques d'ocupació, després d'aquestes dades que per mi, jo no diré preocupants, perquè tampoc, potser ja ho he dit, però sí que diré que almenys mereixen una reflexió. Val? Què tenim? El 110% de taxa de reposició per sectors prioritaris i el 100% de taxa de reposició per la resta de sectors. És més senzill aquest any. Val? Però les entitats locals tenen un 110% de taxa quan tinguessin amortitzat el deute financer 31 de desembre de l'exercici anterior. Val? Llavors no tenen el 110 i el 100, sinó que tothom és el 110. I la policia local té el 115. Val? Que en alguns casos, la diferència entre el 110 i el 115 per determinades administracions locals és igual a zero pel número d'empleats de la policia local. És que res. En grans administracions amb molta policia local, la diferència entre el 110 i el 115, doncs sí que el resultat que donarà podrà ser doncs, alguna plaça més inclosa en l'oferta pública, però en moltes ocasions no. Val? Societats mercantils públiques, entitats públiques empresarials i fundacions i consorcis es regeixen per les seves disposicions addicionals específiques que bàsicament copien el que seria diguem, aquest model. L'oferta pública que refereix l'article 19 és per administracions públiques i pel sector públic el que refereix diguem, en aquella llista on es diu es considera efectes d'aquesta disposició i es diu les administracions públiques, entitats dependents, etcètera, etcètera. Hi ha tota la llista que la podeu veure i aquí exclou precisament els de baix que us poso que van per les seves disposicions específiques. Val? Sectors prioritaris, no us els he posat tots, sinó els que crec que poden tenir un interès per a les administracions locals. Cos de funcionaris docents de la Llei Orgànica d'Educació, val? També vaig dir l'any 2018 quan vam fer aquesta sessió perquè existia, diguem, aquesta disposició, hi havia aquest sector prioritari, que quan diu cos de funcionaris docents, els professors en règim laboral que tinguem de qualsevol cosa, l'Ajuntament o en principis ajuntaments, però pot ser altres entitats locals, no entren. Val? Cos de funcionaris docents. Personal laboral docent que pugui haver no pot entrar. Administracions públiques amb competències sanitàries respecte a personal estatutari equivalent de serveis de salut del sistema nacional. Val? Aquí la competència
està parlant de les competències autonòmiques en matèria de salut. Aquí, tota l'estructura de salut pública d'un ajuntament o d'un consell comarcal, si fos el cas, no està aquí dintre. Val? És el Sistema Nacional de Salut, i el Sistema Nacional de Salut no és la salut pública dels ajuntaments. D'acord? No és la salut pública dels ajuntaments. I tampoc està pensant aquí, evidentment, en sanitaris locals que existien fa moltíssims anys, no? Els cossos de sanitaris locals, que no sé si deu quedar algun, jo diria que no, i que no aniria per aquí, tampoc. Val? Aquí el que està dient és això, que és hospital, Hospital Clínic de Barcelona, Hospital de Girona, etcètera, etcètera. És el que està dient, d'acord? No, no més. Administracions públiques respecte al control i lluita contra el frau fiscal i laboral. Aquí hem de tenir un moment. Frau fiscal i laboral, aquí el que fa referència són els cossos d'inspecció que pugui haver-hi, els cossos estatals, inspecció de treball, inspecció d'hisenda, d'acord? També inspecció de treball a Catalunya, de subvencions públiques, és a dir, els que es puguin dedicar, i del control de l'assignació eficient de recursos públics. Val? El control de l'assignació eficient de recursos públics, aquí sí que podem entendre tots els tècnics que estan a les àrees d'economia, s'hauria d'avaluar si compleixen amb això de control d'assignació eficient de recursos públics. Val? I tot el tema del que seria la intervenció. La intervenció dels ajuntaments i l'estructura al seu voltant. Quan dic control de l'assignació eficient de recursos públics, aquí pot fer pensar en una mena, diguem, de places, diguem, de nivell més aviat a 1, però tampoc ho diu. Però això es descarta amb el següent, que és administracions públiques respecte a assessorament jurídic i gestió de recursos públics. Quan diem gestió de recursos públics, ja podia entrar un tècnic mig d'intervenció sense fer, diguem-ne, el judici anterior. I assessorament jurídic, evidentment, aquí entrarien administració especial que compleixin això i tot el que seria tècnics d'administració general. Tota l'estructura d'administració general, segurament, quan diem assessorament jurídic, places d'A1, nivell A, nivell A2, segurament, jo entenc que també, nivell A2B, però quan diu assessorament jurídic, ja més enllà de l'A2, jo entenc que assessorament jurídic no es fa, no? Que no hi pot haver. I gestió de recursos públics, com està el mateix, diguem, la mateixa línia, serien places a 1 a 2. Segurament hi ha administracions on jo crec que l'excepció es pot donar, on la gestió de recursos públics no és una 2, sinó algú amb una titulació inferior. Val? I prevenció i extensió d'incendis, que en el cas de Catalunya, doncs les administracions locals, doncs això no hi és en la immensa majoria dels casos, més enllà de comptar les excepcions com l'Ajuntament de Barcelona i alguna que pugui quedar, que no es podria dir, diguem, tots els ajuntaments si tenen sobre això, però això seria l'Ajuntament de Barcelona, bàsicament, administracions locals. Una especialitat d'aquest any, que és places de personals de seguretat marítima, i aquí us l'he posat no perquè s'apliqui l'administració local, sinó perquè no s'aplica, i vull dir-vos el per què, que és que aquí, quan es fa referència a les places corresponents com a sector prioritat a la seguretat marítima, tasques de salvament marítim i prevenció i lluita contra la contaminació marina, sobretot això, lluita contra la contaminació marina, si algú té algun tècnic de medi ambient i resulta que és un municipi costaner, no li entrarà això. Val? Tot això es fa referència a la legislació sectorial sobre seguretat marítima i navegació i els seus cossos específics, que hi ha 3 o 4 lleis de la navegació, etcètera, etcètera, que tracten sobre això. Per tant, les administracions locals no es poden agafar aquesta última part que us heu subratllat per dir lluita contra la contaminació marítima, diguem, tinc un ambientòleg i sóc un municipi costaner, vinga, cap a dintre. No. Val? Places de personals d'assistència directa a usuaris de serveis socials. Quan diu assistència directa, són els que se'n fan càrrec de manera directa. Val? Treballadors familiars, treballadors socials, tota l'estructura, però directa d'atenció, no el que hi ha al darrere. Val? Gestió de prestacions i polítiques actives en matèria d'ocupació, que és una competència local, no d'aquestes directes, però sé que hi ha molts ajuntaments, moltes entitats locals que això ho tenen, val? Que són bàsicament tots els temes, totes les persones que fan orientació laboral, prospecció, etcètera, etcètera. El que passa és que en no poques ocasions aquest tipus de, diguem, de feina o aquest tipus de servei està en una societat mercantil pública o una entitat pública empresarial. Llavors no aniria per aquí, val? Sinó que per forma jurídica aniríem a les disposicions addicionals. Val? Però si està l'estructura, aniria aquí. Places de seguretat i emergències, val? Que aquí el que estem pensant, evidentment, és en tot el tema de protecció civil. Val? Aquests són els més interessants del 110% de la taxa, diguem, de reposició de sectors prioritaris. N'hi ha més, hi ha universitats, hi ha fundacions, hi ha temes de
d'investigació, etcètera, etcètera, però que no s'apliquen de cap manera a les entitats locals i per això diguem que si esteu interessats podeu anar a la llei de pressupostos, però no seran les que se'ls apliquin a vosaltres. No computen per al límit màxim de la taxa de reposició. Val? Els que provinguin d'oposicions d'ofertes públiques d'ocupació anteriors o hagin reingressat sense reserva. Places convocades per promoció interna, indefinits no fixos declarats mitjançant sentència, ho diu així, diu sentència, per tant no diu sentència judicial ferma, tot i que aquí hauríem de mirar-ho, perquè si tenim una sentència que igual no és favorable a nosaltres, doncs haurem de veure on acaba, no diu sentència judicial ferma, però possiblement seria adequat que ho digués. I una especialitat que ja era l'any 2018, però que jo crec que aquí a Catalunya s'ha aplicat molt poc, més que res, perquè això, diguem, alguns ajuntaments que jo puc haver llegit sobre l'aplicació d'això últim que us explico, no eren de Catalunya, que és convocatòria de militars de tropa i marineria que es trobin en una sèrie de requisits, els últims 10 anys de compromís, per places de cobertura amb especials dificultats. Val? Això, sobretot, és una, no diríem una concessió, no va dir concessió, però és preocupar-se perquè aquests militars de tropa i marineria, diguem, havien fet una sèrie de demandes perquè entenien que es trobaven en una situació, diguem, complicada. Llavors, la manera de poder fer que reingressessin, diguem, a la feina era aquesta. Val? L'acumulació de la taxa, que és de sectors i col·lectius prioritaris a sectors i col·lectius prioritaris, independentment, dels no prioritaris, els que ho són, i per a les administracions locals és indistint, és a dir, es pot fer tot perquè, evidentment, anem al 110%, si tenien amortitzat el deute financer 31 de desembre, a l'exercici anterior. Llavors, és un 110%, diguem, amb la possibilitat d'anar jugant. I es diu expressament que no pot haver-hi cessió de taxa a entitats públiques empresarials, societats mercantils públiques, consorcis i fundacions. Val? De l'òrbita de la pròpia administració que hagi d'aprovar una oferta. O sigui, jo no li puc donar part de la meva a per exemple, a una societat mercantil pública meva, 100% capital meu. Ella té la seva. Val? Sí que hi ha, diguem, cessió de taxa, val? Però no aplica, però que veieu que sí que hi ha altres casos entre universitats. No, no s'aplica, però sí que hi ha. Entre universitats es pot fer. Val? Les comunitats autònomes han de remetre al Ministeri la certificació d'altes i baixes per calcular la taxa de reposició, que això també us ho vaig dir en 2018, de les entitats locals no parla. Per tant, si no parla, aquesta obligació no hi és. I la validesa de la taxa condicionada a el següent, cosa molt important. Val? Aprovar diguem, l'oposició que correspongui abans de finalitzar cada any. Amb això, implícitament, la llei de pressupostos, com no diu d'aquest any, que és el que seria d'aquest exercici de la llei de pressupostos, sinó que diu cada any, aquí és on ve a entendre que en diu cada any és que si l'any que ve no hi ha llei de pressupostos, aquest cada any és per l'any 2022. Val? I que es publiqui la convocatòria abans dels 3 anys següents des de la publicació de l'oferta pública d'ocupació. Val? Per tant, si jo aprovo una oferta diguem, el octubre de l'any 2021, tinc que publicar la convocatòria abans de l'octubre del 2024, no fer-la. Diu, el requisit és que es publiqui. Per tant, anem a l'any 2024 amb una convocatòria. On aniríem amb la gent prenent possessió? És el que us deia abans. 2026? Clar, això és el que la norma ens permet. Dic que no sé si a nivell de gestió seria l'adequat. Val? Però la norma permet anar molt lluny, molt i molt lluny. Val? I això lliga amb la jurisprudència sobre caducitat de les ofertes públiques. Val? La sentència 21 de maig de 2019, on deia que passats els 3 anys, les ofertes públiques caduquen. Val? Hi ha els supòsits específics de societats mercantils públiques, entitats públiques empresarials, fundacions i consorcis, que havia de ser similar. Si gestionen serveis públics o relacionen o realitzen activitats de l'article 19.3, l'article 19.3 és a sectors prioritaris. Val? Sempre que es justifiqui per la prestació del servei o realització d'activitat. Val? És un 110, val? En aquests casos. És més senzill també que altres anys. I si no és el 100%. Hi ha un supòsit específic, val, que ara, i en els casos de relacions preexistents al mateix sector públic, és a dir, pensem en el concepte més aviat per entendre-ho del grup d'empreses laboral. No? Si és una persona que es mou del grup d'empreses aquest, d'una administració diguem, gran, d'un lloc a un altre, no hi ha limitacions. Val? No hi ha limitacions en aquests casos. Del mateix sector públic i amb dificultats de cobertura, em moc d'un lloc a un altre. Val? Les consolidacions, això ho passaré ràpid perquè ja m'estic passant del temps, la jurisprudència més important on es diu que es permet comptar els serveis temporals, val? Això ho passo perquè si no,
no arribem, i que es pot, diguem, donar preeminència fins a cert límit al personal que havia prestat serveis durant un temps. Val? El més important d'això, us he posat alguns exemples que us vaig posar l'any 2018, perquè són encara els més importants. Jo no conec cap que pugui ser il·lustratiu. Val? Secretaris Interventors l'any 2007 i l'Ajuntament de Madrid amb dues sentències molt, molt interessants. Val? Les perspectives sobre la consolidació, crec que és una cosa important, la normativa europea i la jurisprudència del Tribunal de Justícia de la Unió Europea i Tribunals Estatals, que evidentment han deixat un caldo de cultiu gens bo pel que fa a com hem de gestionar les consolidacions o estabilitzacions. No tenim consolidacions, podem dir estabilitzacions. Moltes sentències contradictòries de tribunals inferiors, Tribunal Superior de Justícia de Galícia dient que es pot fer fix directament personal laboral que ha passat processos selectius de personal temporal. El Tribunal Suprem segurament això no s'ho empassarà i el poc que ha pogut dir ha sigut en sentit contrari. Jutjats socials dient una cosa, contenciosos una altra. Per tant, perspectiva no gaire bona. Què més tenim sobre això? Una de les coses que poden preocupar els interins és el tema dels temaris mínims. Val? Avui en dia, tot i que hi ha acords com el de desenvolupament de processos d'estabilització de l'Administració General de l'Estat, sobre això, nosaltres, administració local, encara tenim el Reial Decret de temaris mínims i no hi ha cap norma que ens digui que no ho hem d'aplicar. Per tant, encara està aquí per les estabilitzacions. Encara hi és. Perquè molts de les demandes dels interins plantegen una reducció de temari. Que és curiós que per l'Estat sí que està aprovada, amb un acord on es diu que s'ha de prendre com a referència per als processos d'estabilització el que són els processos de promoció interna, que són en temari més reduït. D'acord? Si algú agafa aquesta norma i la trasllada a l'administració local, es produiria una reducció de temari. Però és que la norma del Real Decret de temaris mínims és bàsica, perquè ho diu, i ningú l'ha tocat. Per tant, mentre no hi hagi una modificació d'aquesta norma, una norma especial que digui per aquests processos farem això, això no es pot tocar. I el que s'ha intentat fins ara són tres vies, la via basca, canària i catalana. Basca i canària són una mica diferents, ja ho sabeu, la via basca és aquella que pels interins de més de 8 anys vol fer una oposició restringida o un accés restringit. La canària és la que pretén un concurs de mèrits per persones de més de 50 anys i les dues estan recorregudes. La via basca, perquè ja va aprovar-ho amb una llei de policies, val? Ho té la seva llei d'ocupació pública, però que jo sàpiga encara no ha recorregut perquè no deu estar aprovada, o si està aprovada és de fa molt poc, però sí que ho va fer la llei de policies i ja està recorreguda per l'Estat. La canària també, per tant, estan suspeses. I la catalana, que és la que va presentar la CUP fa uns mesos, que és la de donar l'estabilitat a tothom que porti més de 3 anys, que és, jo diria que és gairebé impossible que això pugui passar. Val? I la referència que podem tenir és els processos extraordinaris del voltant de l'any 2000, de la llei 16-2001, que eren en concurs de mèrits restringit. Val? Com a referència perquè tingueu quan s'han fet aquestes coses. Però com dic, és una llei i es va fer específicament. I nosaltres encara tenim el Real Decret sobre temaris mínims i no tenim cap llei especial per a les estabilitzacions que diuen que es farà canviant l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic en els propers mesos amb alguna, diguem, algun debat parlamentari que s'ha dit això. Es va dir fa un any i mig que es faria de pressa i encara no ens estem esperant. Això significa que no hem de confiar gaire. Val? El personal laboral, el personal temporal, ja us he dit abans, que és per cobrir necessitats urgents inajornables per tothom. I hi ha una especialitat per societats mercantils públiques i entitats públiques empresarials, que és que no cal que siguin casos excepcionals i per cobrir necessitats urgents si aquesta societat mercantil pública o entitat pública empresarial és utilitzada com a mitjà propi personificat d'una administració. És a dir, que li encarreguen una determinada tasca, que això està a la llei de contractes 9-2017. En aquest cas, l'única diferència és que no cal que digui jo que és urgent i inajornable i no hi haurà un judici d'urgència en el cas que arribi a un tribunal, que digui, escolti, vostè, això, l'urgència on està? Val? Només en aquest específic cas, no en la resta on s'ha de seguir justificant. I en relació amb la llei de pressupostos l'any 2018, l'any 2018 la llei deia que hi havia responsabilitat pels gestors de personal en la contractació laboral temporal quan hi hagués irregularitats. Val? Jo sempre he pensat que això, per mi, era una mica superflu, perquè la responsabilitat del gestor hi és igual. I és exactament igual. I la responsabilitat de l'òrgan, que normalment pot ser un alcalde, perquè és l'òrgan que decideix, també hi és i va implícita.
però aquesta disposició que no està a la llei de pressupostos l'any 2021 estava a la del 2018 i es deia que és con vigència indefinida. Per tant, si algú entén que és important, jo crec que és una mica cosmètic, que sàpiga que existeix i que està allà. La conclusió és que la taxa de reposició està simplificada i la regulació general de les ofertes és més senzilla, d'acord? És més fàcil. Quines modificacions s'han produït? I passaré ràpid. Val? Modificacions de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic. Canvia el permís per mort, accident o malaltia greu. S'afegeix hospitalització o intervenció quirúrgica. Val? Per què? Això ho acosta al règim laboral, perquè és la mateixa expressió que l'Estatut dels Treballadors, i el motiu bàsic és donar una mica de seguretat, perquè havíem de ser nosaltres, amb l'acord de condicions, o amb la paritària, o amb la comissió d'interpretació, qui pensés si l'hospitalització entra en accident o malaltia greu, que evidentment en molts casos era que sí, però ara entra de manera directa. I la lactància compactada, que ara sempre s'ha de gaudir després dels permisos. És un tema d'ordre, de que les coses estiguessin ordenades, ja que ara els permisos, diguem, de maternitat, paternitat, etc, i els d'adopció poden anar més enllà, perquè durant 16 setmanes, i es poden intercalar, és una manera d'ordenar-ho, val? Hem de veure així. I també el permís per adopció o guarda amb finalitats d'adopció, val? Es té en compte la data de resolució per gaudir el permís de manera interrompuda. Abans no es deia res i era una absència normativa que donava problemes, perquè abans es comptava des dels 12 mesos del naixement, igual l'adopció no era evidentment d'una persona que, o d'un nen o nena que tingués 15 dies, d'acord? Aquest és el motiu. I també pel permís diferent de la mare biològica per adopció. És exactament la mateixa idea. És comptar els 12 mesos pel gaudiment interromput del permís, d'aquests que es pot anar fent amb 15 dies d'avís, des de la resolució. Val? Les vacances, s'afegeix un nou apartat, a l'article 50, no es poden substituir per compensació econòmica. Si hi ha renúncia voluntària, s'ha de garantir el gaudiment i hi ha un dret a compensació final. Això, bàsicament, és a conseqüència de la normativa europea de jurisprudència europea. Val? Això, igual, vosaltres ja ho fèieu pròpiament en la vostra gestió sense necessitat d'aquesta norma. Val? Però sí que hi ha que en casos de jubilació, incapacitat permanent o mort, la compensació pot durar fins a 18 mesos enrere, és a dir, el que jo no hagués gaudit. Val? Una incapacitat permanent, una mort, etc. I això, els motius bàsics són o equipara una mica més a la legislació laboral i té en compte la normativa europea. Val? I també clarifica una mica què passa quan s'acaba una vinculació d'un funcionari que té vacances pendents en aquestes situacions. L'Estatut dels Treballadors, hi ha un nou contracte de formació universitària dual que s'ha de desenvolupar reglamentàriament per la seva completa operativitat, val? Que és un contracte nou. Val? No modifica contractes de pràctiques o un contracte de formació. No, no, és un contracte nou. Val? Només que ho tingueu en compte. I també es modifica el tema del FOGASA, val? Que amplia el seu àmbit de cobertura a la mobilitat geogràfica i a la modificació substancial de condicions de treball. Mobilitat geogràfica de personal laboral de l'administració local serà una mica difícil, llevat que hi hagi personal temporal a consells comarcals, mancomunitats, diputacions, que sí que, diguem, pugui donar-se aquesta situació. En ajuntaments és molt difícil. I la modificació substancial de condicions de treball podria ser, val? Que hi ha l'ampliació d'això. I també hi ha una modificació de la llei 70-1978, la llei de serveis prestats. Val? Això és una llei del 78 que canvien ara. Que ve a respondre a una jurisprudència recent. Val? Els serveis previs a la condició diferent de funcionari es valoren efectes retributius a la mateixa quantia que els dels costs o escala en funcions anàlogues a les prestades. És a dir, intenta tancar dintre d'uns paràmetres que l'administració pugui conèixer raonablement aquest reconeixement. I si no arriben a computar un trienni, quan es passa d'una administració a una altra, es consideren prestats a l'última. És una situació que pot abocar una mica el que és el grau personal, tot i que no és el mateix, evidentment. Aquesta mesura respon a una jurisprudència recent. Per què? Perquè aquesta sentència, el 21 de maig de l'any 2019, es deia que els triennis o antiguitat d'una persona que era laboral i ingressava com a funcionari s'havien d'abonar conforme a la seva antiguitat o conforme als paràmetres que tenia sent laboral. Que, clar, l'estructura retributiva del personal laboral, molts ajuntaments teniu copiat, diguem, amb els funcionaris, per un tema, diguem, de gestió, però com vingui algú que no tingui això, imaginem un consorci que només té personal laboral, i que el concepte d'antiguitat o la part retributiva d'antiguitat és molt alta, això podria desquadrar el pressupost. I d'aquesta persona que la seva estructura salarial té molta antiguitat,
Doncs amb això el que es fa és limitar l'impacte. Amb això es limita l'impacte. I fins aquí, diguem, el que volia explicar-vos. Ara, diguem, intentaré respondre a algunes de les preguntes que hi ha. La primera, de l'Eugènia. Com calcules els 3 anys per l'execució de l'oferta si, per exemple, el gener de 2021 els 3 anys acaben el 2024? Clar, aquí el que fa la llei de pressupostos és dir que, primer, té que haver-hi una oferta pública, posem l'any 2021, això que dèiem, no? En el teu cas, Eugènia, dius gener de 2021. Doncs, per publicar la convocatòria és gener de 2024, com a molt. És el que diu la llei de pressupostos. Clar, si comptem una altra vegada els 3 anys, cosa que doncs, no aniria bé, aniríem a gener de 2027. Val? Jo crec que la filosofia de lo que és l'estatut bàsic de l'empleat públic no era aquesta. Tot i que no és explícit, hi ha moltes interpretacions. No era que poguéssim comptar 3 anys per fer la convocatòria i 3 anys per desenvolupar-la, sinó que era fer 3 anys per fer-ho tot, potser, acudint a el que és la normativa administrativa, podríem passar-nos de 3 anys una mica, potser, si considerem que el termini no és essencial passar-nos una mica, sinó que compleix el que seria la finalitat d'una oferta pública, que és la incorporació de personal. Però jo crec que aquest escenari no és bo, val? Perquè el que ens està dient és que és vàlid si jo aprovo la convocatòria, no si la faig, abans del gener del 2024, malauradament. La segona pregunta. La normativa actual permet l'increment de plantilla. Jo he vist algun informe del Ministeri, això preneu-vos amb pinces, que, per exemple, la creació de la plaça de secretari, no que estigués creat, l'exemple que us he posat abans, no hi ha secretari interventor, tot i que ho tenim creat, sinó que algun ajuntament crea la plaça, no?, i té dotació pressupostària, etcètera, etcètera, del secretari, però, clar, això és un increment de plantilla. Passem de 0 a 1. Diguem que la taxa de reposició ens la podríem arribar a saltar. Algun informe al Ministeri dient que, com és una plaça molt important i necessària, que s'ha de poder crear, sense més ni més. Amb la normativa actual, l'increment de la plantilla només es pot fer, diguem, de manera molt justificada, i jo la jurisprudència que he vist és molt reticent. Fins i tot hi ha una sentència referida a l'Ajuntament d'Oviedo, diria, que és la creació de 19 places per ser ocupades per funcionaris interins, que això contravenia la taxa de reposició. Dic, bueno, no sé, dic, la taxa de reposició és per personal permanent, no és per personal temporal. Els tribunals, en principi, ho veuen amb molts mals ulls. Val? I l'increment de plantilles amb la taxa de reposició. És amb la taxa de reposició. Anar més enllà, jo diria que és molt complicat. Val? És molt complicat. I tampoc hi ha cessions de taxa de reposició entre administracions locals ni entre administracions en general. Per tant, jo crec que és molt, molt, molt difícil. El reingressat sense reserva, si es fa una lectura literal de l'article, aquí hi ha un problema, dic, amb aquesta llei de pressupostos, que és que et compta dues vegades una cosa. És a dir, per una banda et diu que no compten dintre de la taxa, del límit màxim de la taxa, i després, a l'hora de fer el càlcul de la taxa, te'ls torna a posar. És a dir, una sistemàtica legislativa, diguem, una mica complicada. Val? A l'hora de fer el càlcul és el que diu la norma. Val? Si, en aquest cas està a la part on es fa el càlcul de la taxa de reposició, on diu, per tenir en compte el càlcul, es comptaran les altes i les baixes sense tenir en compte determinades coses. I una és aquesta que dius tu, val? El reingressat sense reserva. Val? Sobre la creació de noves places, com ja més o menys ho he dit abans, la creació de noves places doncs seria una mica complicat. Hi ha moltíssimes jubilacions durant aquests anys i la realitat és que les jubilacions no les estem cobrint. Val? O sigui que, en part, diguem, ens estem tirant pedres sobre la nostra teulada. Estem parlant de crear noves places i alhora no estem reposant. Una pèrdua de 10.000 empleats en molt poc. D'acord? En principi, crear noves places, dic, hi havia aquesta excepció que jo havia vist un informe al Ministeri on deia que un secretari es pot crear. Més enllà d'això és molt complicat. Més enllà d'això és molt complicat. Val, el que és la taxa de reposició d'any 2021, diguem, tot i que això que no diu per sectors, realment, diguem, és una fórmula, diguem, que jo crec que es pot assimilar molt a el que és de l'any 2018, val?
i que al final, això estic responent a Isabel, que al final ho simplifica, d'acord? Ho simplifica una mica, val? I el que deia de la vigència indefinida era sobre un altre tema, val? Era sobre el tema de la responsabilitat, val? Sobre el... I aquí no... Faré dos o tres més i ja ho deixarem aquí, perquè si no... Eva Garachana, dic, l'article 50 fa referència a la compensació fins a 18 mesos. En aquest cas, el tema de l'article 50 del... Ui, que perdo la pregunta. L'article 50 del TREBEP de fins a 18 mesos, d'acord, és una còpia d'una miqueta del que és la normativa internacional, que de fet això dels 18 mesos, sobre quan es pot gaudir, que això estava associat molt a la incapacitat temporal, de fins a quan es poden gaudir unes vacances després d'una incapacitat temporal quan no s'han gaudit, això surt d'un tractat de la OIT. És a dir, els 18 mesos no són una concessió, diguem, graciable del legislador que ens dona 18 mesos perquè ho gaudim. La referència que hi ha és un tractat internacional de la OIT, un conveni de la OIT. D'acord? I per això surten els 18 mesos. Val? Val? Sobre la disposició nacional 23ena, d'acord? Aquí la interpretació que també ha fet molta gent, la Júlia Cordonet, és que la retroacció és des del 2018, llavors 3 anys enrere, 31 de desembre de 2014. És a dir, si voleu agafar 1 de gener de 2018, 1 de gener de 2015, 31 de desembre de 2014, val? Són aquestes places ocupades abans de 31 de desembre de 2014, amb totes les coses que us he dit. Si és interrompuda o no, si ha de ser la mateixa persona, val? Aquest és un altre debat. Val? Sobre la jurisprudència que diu l'Eugènia, que poden crear noves places sempre i quan no es cobressin amb caràcter definitiu, n'hi pot haver. Jo et dic aquesta d'Oviedo perquè era un cas molt específic, era un servei externalitzat de gestió tributària que un tribunal va dir que com eren funcions d'autoritat, les de la inspecció tributària, no podia ser una empresa externa. Llavors, l'Ajuntament d'Oviedo el que va fer va ser doncs, creu les places que serien del servei extern, una empresa de fora, i les faig temporals. Doncs el Tribunal Superior de Justícia d'Astúries va dir que això afectava la taxa de manera absurda. Jo estic amb tu en el sentit de que si és per posar personal temporal, s'ha de poder fer. Val? La taxa de reposició per l'administració local és el 100%, val? I el 110 en el cas de no tenir el deute financer amortitzat el 31 de desembre. Val? 100%, sempre amb taxa amb sectors prioritaris el 110% i tot el 110% si compleix la condició del deute financer. Val? Sobre la reinternalització, i aquí ja més o menys arribo a l'hora i acabaré, la reinternalització del servei de competència municipal si queda exclòs de la taxa de reposició. Segurament sí, però aquí no seria per una òrbita, diguem, pròpiament de la normativa europea sobre diguem, la transmissió d'empreses. Val? Val? Que en aquest cas, la transmissió d'empreses, diguem, es queda incorporat a el que seria el propi ajuntament o el que sigui, no? Però a vegades és en una societat mercantil pública o el que sigui. Val? Que en aquest cas és que és obligatori per la normativa europea, per la directiva de l'any 2001. Per la directiva d'any 2001. I en aquest cas, les poques, diguem, les sentències importants, com pot haver-hi la del Tribunal de Justícia Europea de Portugal, val? Que és, Portugal sembla que li diu una cosa i Espanya li diu una altra. Li diu fins i tot a Portugal que no cal, que el personal ha de tenir el mateix règim jurídic que tenia en l'empresa contractista. Si era indefinit, indefinit. I que era igual als processos d'igualtat, mèrit i capacitat. A nosaltres no ens ho ha dit. Val? Això ho tinguem en compte. Quan hi ha gent que diu, hem de mirar a Portugal perquè allà diu que no cal fer oposicions. Bueno, dic, a Portugal li ha dit el que li ha dit, a Espanya no li ha dit mai. Val? I em sap greu haver de deixar-ho aquí perquè hi ha moltes més preguntes, dic, i ja porto una hora, que és el que teníem programat, i diguem, cedeixo la paraula a l'Escola d'Administració Pública, al Xavier o a la Laia, o a la Carolina, que és qui ha d'entrar. Gràcies. Bon dia i moltíssimes gràcies, Cristian, per l'exposició. Veig que la Carolina estava preparada, perfecte. Això de no veure'ns és una miqueta una incògnita, sabia que hi era. Doncs ja està, la presentació l'ha fet la directora, només faig d'enllaç amb la Carolina. Carolina, cuando quieras y muchísimas gracias. Gràcies, Cristian. Gràcies, una altra.
Muy bien, muchas gracias, Xavier. Voy a intentar, bueno, buenos días a todos y todas, feliz año. Esperemos que este año 2021 sea mejor, esperemos que infinitamente mejor que el que hemos dejado justo hace pocos días. En el ámbito de seguridad social, voy a intentar compartir la pantalla. Bueno, a ver si al final voy a acabar haciendo algo que no es. Bueno, dejo de compartir. Sí, logro compartir. A ver, compartir. No. Bien, en todo caso tenéis la documentación a vuestra disposición en la Escuela de Administración Pública, que seguro que os han hecho llegar o os llegarán en breve. Carolina. Sí. Si me permites, al respecto tenemos tu documentación, lo que no la hemos colgado aún en la página web i aprofito per dir a tothom que aquesta mateixa setmana estarà. No puc assegurar el dia exacte al qual ho farem, però estarà. I per compartir, sí, tens a sota una fletxa que pone share screen. Sí, estoy dándole a compartir. Ah, bueno, pantalla. Es que lo tengo en inglés, lo tengo en inglés, pero bueno, share screen. Y entonces ahí tendrías que ir a buscarla a tu presentación. ¿Tienes abierta la presentación ya? No, espera un segundo. Dale, debe ser, es el problema, disculpad. No pasa nada. Somos todos novatos en Zoom, somos todos novatos. Sí. No, y yo las nuevas tecnologías reconozco. Y ya la tengo abierta, ahora pruebo otra vez. Ahora buscan el share screen y tendrías que ir a buscar. Vale, ahora yo como mínimo lo estoy viendo. ¿Se está viendo? Yo sí, me imagino que la gente también lo está viendo. Sí, se ve bien. Sí, vale, perfecto, ¿sí? Gracias, vale. Disculpad, pero bueno, en la Universidad Autónoma utilizamos el Teams, pero no es cuestión de Zoom y de Teams, es cuestión de que me cuesta. Yo creo que ya he llegado a una edad en que las nuevas tecnologías me cuestan un poco, pero bueno, viendo que ya está a vuestra disposición, pues perfecto. Inicio la sesión. Perfecto, gracias Carolina. A ti y gracias por la ayuda, Xavier. Respecto de las novedades, 2021, hay distintos, he organizado la sesión en tres bloques distintos, aunque veo que se ve un poco, es más larga, pero bueno, hay problemas, lo tenéis en la documentación, Xavier lo comentaba antes, en tres bloques. Lo primero sería la puesta en marcha de aquellas medidas que ya se aprobaron antes y que ahora mismo se están poniendo en marcha de forma progresiva, algunas cuestiones que no son nuevas, pero que se van a aplicar a partir de enero del año 2021. Un segundo bloque sería la cuestión de la Ley de Presupuestos Generales del Estado, el contenido en materia de seguridad social. Es una ley que recoge alguna novedad, pero no es una ley demasiado novedosa o con demasiados cambios en la perspectiva de seguridad social, al menos de momento. Y luego hay un tercer bloque, que si me da tiempo entraría en él brevemente y que tenéis en la documentación, que son las recomendaciones del Pacto de Toledo, que se aprobó finalmente en noviembre pasado, después de un largo proceso de elaboración, porque ahí en ese Pacto de Toledo, en esas recomendaciones, que son 20, pues se recoge lo que puede ser el futuro o lo que va a ser el futuro del sistema de seguridad social en los próximos años. No quiere decir que todo lo que ahí aparece se vaya a poner en marcha, pero sí algunas cuestiones, por ejemplo, en un tema de jubilación. Respecto del primer bloque de cuestiones que se van a poner en marcha a partir de enero del 2021, pero que no son de la Ley de Presupuestos. Cambios en materia de jubilación, que ahora recordaré, a partir de enero del 2021. El cambio también, que seguro que conocéis, que es el tema del permiso para el progenitor distinto de la madre biológica, el antiguo permiso de paternidad, que ya llegamos al momento de equiparación de la duración entre el permiso de la madre biológica y el permiso del otro progenitor. Y luego hay unas modificaciones mínimas en el artículo 48 y 49 del EBEP de cuestiones de adaptación de la aplicación de los permisos, más que de fondo. Pero ya estamos, por tanto, a partir de 1 de enero de este año, en 16 semanas para ambos progenitores, conforme ya en su momento estableció el Real Decreto Ley 6/2019. Luego, una mínima referencia a la relación entre la renta garantida de ciudadanía de Cataluña y el ingreso mínimo vital.
Aquí simplemente señalar que seguro que, como habéis visto en la prensa, el año pasado la norma básica o fundamental en materia de seguridad social fue la aprobación del ingreso mínimo vital, de ese ingreso que está vinculado a personas o se va a reconocer a personas que están en situación de vulnerabilidad económica, o bien, utilizando unos términos más claros, personas que están en situación de pobreza. Ese ingreso mínimo vital es una nueva prestación del sistema de seguridad social, una prestación no contributiva que tiene la misma finalidad que estaban desarrollando las rentas mínimas autonómicas y entre ellas la renta garantida de ciudadanía de Cataluña. Entonces, el problema que se ha planteado es si se van a cobrar las dos, que no, o cuál se va a cobrar. Entonces, el sistema que se ha implantado y que afecta a la renta en el caso de Cataluña también es quien cumpla los requisitos para el ingreso mínimo vital cobra el ingreso mínimo vital, obligatoriamente, no hay alternativa. Pero si luego resulta que cobraría una cantidad más alta por renta garantida de ciudadanía de Cataluña, lo que va a hacer la Generalitat es pagarle la diferencia entre el ingreso mínimo vital que paga el Estado y aquello demás que cobraría en concepto renta garantida de ciudadanía. Por tanto, ha pasado a establecerse un sistema de subsidiariedad y de compatibilidad entre ambas prestaciones. Pero hay que tener en cuenta que antes de la aprobación del ingreso mínimo vital, en Cataluña, la renta garantida de ciudadanía solo la cobraba el 7% de las personas en situación de pobreza, que es un porcentaje bajísimo en el conjunto del Estado. Por tanto, no era la gran mayoría, era solo un 7%. El ingreso mínimo vital pues viene ahora a suplir parte de esas situaciones, pero con esa idea de subsidiariedad y de compatibilidad. Y luego sí que señalaré brevemente alguna cuestión de seguridad social en relación con el teletrabajo, con el que todos estamos más o menos, bueno, obligados a estar en situación de teletrabajo, algunos más contentos, otros menos, pero que plantea problemas de seguridad social. Los gastos que se abonen al personal en situación de teletrabajo, esos cotizan a la seguridad social y tributan a Hacienda. Cuidado que no son unas cantidades que se aporten sin ningún tipo de repercusión. Luego lo veremos. Y luego los otros dos bloques que os comentaba. En primer lugar, respecto de los temas de jubilación, cambios en materia de jubilación. Como decía, aquí lo que ocurre es que se sigue aplicando de forma progresiva lo que estableció hace ya algunos años la Ley 27/2011, de 1 de agosto. Esta ley, que es la última gran reforma de momento en tema de jubilación, se ha ido aplicando de forma progresiva y este año toca un paso más. Ese paso más implica, en primer lugar, en cuanto a la edad de jubilación, que cambia. Esta normativa, como bien sabéis, se aplica igual tanto al personal laboral como al personal funcionario de todas las administraciones públicas del país. Por tanto, es algo igual para todos. A partir del 1 de enero de 2021, quien tenga 37 años y 3 meses o más cotizados a la Seguridad Social, que es bastante tiempo, se va a poder jubilar con 65 años. Si tienes 37 años y 3 meses o más, con 65 años. Si tiene menos, aunque sea un mes menos, se va a tener que esperar a jubilarse con 66 años. Por lo tanto, ya vamos avanzando hacia la fase final de momento, que sería el 1 de enero del año 2027, donde aquellas personas que tengan 38 años y 6 meses o más cotizados a la Seguridad Social se podrán seguir jubilando con 65 y el resto se jubilará con 67 años. Por tanto, aquí cambia, se exigen más años para poder jubilarse con 65 años. Ese es, en definitiva, el cambio que se aplica a partir de enero del 2021. Un segundo cambio en tema de jubilación, el cálculo de la base reguladora. A partir del 1 de enero de este año, el cálculo pasa a ser sobre los últimos 24 años cotizados a la Seguridad Social. Esto se traduce en esta fórmula, que es dividir entre 336 la suma de las bases de cotización de contingencias comunes de los últimos 288 meses. Esos son 24 años, los últimos 24 años cotizados a la Seguridad Social. Aquí el sistema de transición, el régimen transitorio, acaba el año que viene. El 1 de enero del 2022 se pasará a calcular la pensión sobre los últimos 25 años. Es decir, aquí nos queda solo un año para acabar el régimen transitorio. Si no se modifica, como pretende el ministro Escrivá,
en los próximos meses esta regulación. Luego lo comento. Tercer ámbito, el porcentaje aplicable a la base reguladora de la pensión. Entre 2020 y 2022, por tanto, no, ya el cambio fue el año pasado y se mantiene hasta el año próximo, por cada mes adicional de cotización entre los meses 1 y 106, el 0,21%, es cálculo por meses, y los últimos 146 meses, un 0,19%. Este cálculo por meses, que luego varía a partir del 2023 hasta el 2027, el efecto que tiene es que es más difícil alcanzar el 100% de la base reguladora de la pensión. Inicialmente eran 35 años para poder cobrar el 100%. Cuando acabe el proceso transitorio el 1 de enero del 2027, se exigirán 37 años para poder cobrar el 100% de la pensión de jubilación. Por tanto, es un paso más en que para poder cobrar el 100% de la base reguladora nos exijan más años cotizados a la Seguridad Social. Y cuarto ámbito, jubilación anticipada voluntaria. Esta jubilación es aplicable tanto en el caso del personal laboral como en el caso de los funcionarios públicos. Podemos dejar de trabajar cuando lleguemos a una determinada edad. Esa edad cambia también a partir de enero del 2021. Ahora, por tanto, si una persona tiene 37 años y 3 meses o más cotizados a partir de 1 de enero, se podrá jubilar anticipadamente con 63 años, que ya no nos parece tan pronto. Y si tiene cotizados entre 33 años, que es el mínimo, y 37 años y 3 meses, en ese caso tendrá que esperar a los 64 años para poder jubilarse por esta vía voluntaria, teniendo en cuenta además que, como sabéis, si nos jubilamos anticipadamente, se nos aplica siempre, siempre un coeficiente reductor por cada trimestre que adelantemos nuestra edad de jubilación y que esa cantidad no se recupera nunca, se mantiene todo el tiempo que estemos cobrando la pensión. En este tema, posibles cambios legales en los próximos meses que han aparecido en la prensa, que se han enviado a la Unión Europea, afectarían a menores de, no está claro, entre 50 y 55 años. A los de menores de 50 años seguro, a los menores de 55 probablemente, a los que ahora tengan 64 o 63 años se van a ver afectados mínimamente. Y estos cambios, ¿por qué ahora? El origen no es otro que la exigencia de la Unión Europea. Muchas de las reformas que se han dado en jubilación y en seguridad social en los últimos años son exigencias de la Unión Europea o exigencias del Fondo Monetario Internacional. En este caso es la Unión Europea que dice: si queréis acceder a los fondos europeos vinculados a la crisis sanitaria de la COVID, tenéis que no dar marcha a la reforma laboral del 2012, entre otras cosas, obviamente, y la segunda exigencia es reformar las pensiones, y particularmente la pensión de jubilación. ¿Por qué jubilación? Porque es la que tiene un coste más alto para el sistema de seguridad social, porque hay 6 millones de personas cobrando esa pensión y las cantidades son elevadas. ¿Qué se pretende aprobar en los próximos meses? Lo principal es el cambio en el cálculo de la base reguladora, que seguro que lo habéis visto en la prensa. Pasaría de los 25 años, que entra en vigor el 1 de enero del 2022, últimos 25 años, pasaría a 35 años. No de forma inmediata, sino a través de un régimen transitorio. No se sabe si sería año a año o de alguna manera más rápida, pero no de un día para otro, eso seguro, pero serían 10 años más en el cálculo. ¿Eso qué supone? Pues supone que el importe de la pensión de jubilación baja. Baja porque entre más años se tengan en cuenta para el cálculo de la base reguladora, menos importe cobramos, pues se cogen más años y, por tanto, años en los que cobrábamos menos. Se supone que los que cobramos más son los años más cercanos a nuestra edad de jubilación. La pérdida, según lo que ha ido apareciendo en la prensa, es como mínimo de un 5,45% de media por el pasar a calcular sobre 10 años más. Y afectará, como decía antes, a las personas que tengan entre 55 hacia abajo, 50 hacia abajo, pero ya de forma inmediata a aquellas personas que tengan un poco más, porque se aplicaría año a año, no de forma, no se establecería una idea de que aquellas personas que tengan 56 años no se van a ver afectadas, se van a ver afectadas pero menos, y sobre todo aquellas personas que sean menores de 50 años. Es una pérdida media del 5,5% de pensión.
que es un porcentaje a tener en cuenta. También se ha hablado y ha aparecido en la prensa y aparece en las recomendaciones del Pacto de Toledo la idea de elegir, de que podamos elegir los años a tener en cuenta para el cálculo de la base reguladora. Es decir, que el propio beneficiario dijera, pues quiero estos años, ir cogiendo los mejores años cotizados de nuestra vida. En mi opinión, eso solo se va a aplicar para determinados colectivos de trabajadores y dentro de esos colectivos no está el caso del sector público. Se está pensando en el caso de personas que pierdan su empleo cuando tienen ya 52, 53, 55 años, por tanto pasan a cotizar jubilación, pero esa cotización va a ser más baja que la que tendrían si mantuvieran su actividad laboral y por tanto para no afectarles y hacer que el cálculo de la pensión les bajase mucho y fuera en cierta medida injusto, lo que se permitiría es que eligieran esos años. Pero no en general, no pensemos que nos van a dejar elegir el año que más nos guste o que más hayamos cotizado a lo largo de toda nuestra vida laboral. Esto solo sería para determinados perfiles de trabajadores y de hecho ya está prevista esta medida en la Ley 27/2011. En cuanto a la edad de jubilación, en principio debemos estar relativamente tranquilos. En esa reforma no se plantea elevarla, pero hay países que ya han llegado a los 69 años. No hay que descartar que en algún momento los menores de 50 años pues tengan que plantearse que van a trabajar un poco más y que no van a poder jubilarse hasta los 69, 70 años. Inaplicación del factor de sostenibilidad. Esto es muy buena noticia, porque el factor de sostenibilidad, que era una medida que está regulada ya desde el año 2013, actualmente está suspendida por la Ley de Presupuestos Generales del Estado del 2018, implicaría una pérdida media de la pensión de jubilación de todos en un 15% a partir del año 2030, si se aplicase. No se aplica, por tanto, en principio se ha dejado ahí congelado, no se aplicaría, no se aplicaría esa reducción, pero sí que si se aprueba la reforma se aplicaría esta reducción de casi un 6% de media. Es decir, nos quitamos una reducción, pero no sabemos si la otra se acabará aplicando. Otras medidas, fomento sobre todo de la permanencia en el empleo. La idea es que nos quedemos a trabajar una vez alcancemos los 65 años y la edad de jubilación. Ese es el objetivo que se persigue a través de una nueva fórmula que es que si a los 65 años seguimos trabajando, por cada año completo que sigamos trabajando, nos van a dar un porcentaje adicional de pensión. Un año más, pues otro porcentaje que sumamos y podremos superar el 100% de la pensión de jubilación. Esto ya está previsto desde el año 2002. No ha tenido mucho éxito hasta ahora y ahora lo que se pretende es mejorar, incrementando el porcentaje que cobramos. Si antes era un 2%, pues pasaría a ser un 4%, para animarnos a que seguir trabajando al llegar a los 65 años. Y además se añadiría, si se aprueba, una novedad, que es el poder cobrar ese porcentaje por encima del 100%, no cada mes, porque si luego fallecemos a los 2 años no nos ha servido el esfuerzo, sino poder cobrarlo de golpe una vez nos jubilemos, como una indemnización global para cobrarlo en el mismo momento de la jubilación y poder dedicarlo a lo que queramos y no esperar a ir cobrándolo mes a mes, o bien nos dejarían cobrarlo mes a mes o una fórmula mixta, una forma, la lógica un poco de los planes de pensiones. Y ampliar las posibilidades de compatibilidad entre el trabajo y la jubilación. Se pretende sobre todo que nos quedemos trabajando a partir de la edad de jubilación y que luego, si queremos, pues podamos cobrar la pensión de jubilación y seguir trabajando. Esa es la lógica, porque se entiende que con esto se ahorran costes al sistema de seguridad social. ¿Se va a aprobar esta reforma? Ya ha aparecido el grupo, forma parte del gobierno, como sabemos, de Unidas Podemos, que no van a apoyar esta reforma, no van a apoyar el cálculo de la base reguladora, el cambio. Veremos qué ocurre. La Unión Europea lo pide, algo habrá que darle, no lo sé. Pero en los próximos meses veremos si finalmente se aprueba esta reforma. El cálculo de la base reguladora cambiará antes o después, puede ser en los próximos meses o dentro de un poco más de tiempo. El motivo es la sostenibilidad del sistema de pensiones, que habría que tomar medidas de reforma de todo el sistema que no se toman, que tampoco están en las recomendaciones del Pacto de Toledo, que luego veremos, y que hacen que haya que ir haciendo parches que principalmente afectan a la jubilación, por el tema que comentaba antes, que son muchos beneficiarios y, por tanto, todo lo que recortemos en jubilación
supone un ahorro importante. Veremos qué ocurre. Yo no descartaría que algo se apruebe. Veremos qué ocurre en los próximos meses. Tema de teletrabajo. Hay una clara falta de adaptación normativa en el tema del teletrabajo. Sabéis que se ha regulado en el sector público. Yo creo que de una forma muy insuficiente. El nuevo artículo 47 bis del EBEP simplemente da 4 puntos. Es totalmente insuficiente. Hubiera sido más adecuado que ese artículo fuera más amplio, que la regulación del teletrabajo hubiera sido más clara. Se deja en manos de las distintas administraciones públicas la regulación del teletrabajo y esto puede dar lugar a una gran diversidad de soluciones, aunque aquí puede servir de modelo lo que ya han hecho distintas comunidades autónomas antes de la época de la crisis sanitaria de la COVID y alguna, en el caso de Cataluña, la aprobación ha sido en el mes de agosto de 2020. En materia de seguridad social no ha habido adaptación normativa. No hay ninguna regulación en materia de seguridad social y teletrabajo. Respecto de la regulación, ante la insuficiencia del artículo 47 bis del EBEP, puede servir como referencia a la regulación que se ha aprobado en el sector privado, que es más amplia, más completa. Puede servir como ejemplo el Real Decreto Ley 28/2020. En tema de seguridad social, como decía, nada, ni una norma ni la otra ha hecho referencias. ¿Aquí qué problema? El problema principal, lo decía al principio, es que las compensaciones de gastos que seguro que están pidiendo las representantes del personal, el que me paguen la conexión de internet que ahora mismo estoy utilizando, que me lo pagase la universidad, que me pagase si estoy utilizando mi teléfono móvil para hacer llamadas de trabajo, que me lo pagara y que me pagara un poco de calefacción o de aire acondicionado en verano. Esos gastos, que la regulación no está muy clara hasta dónde tienen que llegar, esos gastos cotizan a la Seguridad Social, tanto el ayuntamiento como el propio empleado. Eso no podemos olvidarlo, eso es una retribución en especie. Y en consecuencia, hay que cotizar a la Seguridad Social, darle su parte correspondiente. Y también tributan a Hacienda. Por tanto, aquí hay que tenerlo muy claro. Cualquier compensación vinculada a teletrabajo es remuneración. Y en consecuencia, cotiza a la Seguridad Social. Y aparte, a Hacienda, que ahí no entro por razones evidentes, no conozco qué normativa directamente, pero está claro que tributa y el porcentaje correspondiente. También hay problemas en tema de accidentes de trabajo, si lo trasladamos a la figura del teletrabajo. El accidente de trabajo in itinere desaparece. No vamos a poder reclamar si nos caemos, vivimos en una casa con 2 pisos, tenemos el despacho abajo, vamos a trabajar desde arriba, nos caemos. Eso no es un accidente de trabajo in itinere. Se olvida el accidente de trabajo in itinere en el ámbito del teletrabajo. Y lo mismo respecto del concepto de accidente de trabajo. No va a ser lo mismo que si vamos a trabajar al ayuntamiento, porque estamos en casa. Y por tanto yo puedo decir que me he caído cuando iba a buscar en el descanso del bocadillo, iba a ir a buscar algo a la cocina y me he caído, y la mutua va a decir que eso no tiene nada que ver, que estoy en mi ámbito doméstico y que eso no es accidente, es accidente normal. Va a haber problemas y jurisprudencia al respecto. Y también hay particularidades en la incapacidad temporal, porque no es lo mismo tener que desplazarme a trabajar al ayuntamiento que quedarme en casa, donde me puedo cuidar mejor y no es necesario que me den la baja médica. Por ejemplo, puedo tener una enfermedad contagiosa, pero que esté bien y que pueda utilizar un ordenador. En ese caso, no va a ser incapacidad temporal, porque estoy en casa y me puedo cuidar. Si estoy genial, estoy en casa. Es decir, la visión de la incapacidad temporal también cambia. O, por ejemplo, un problema, algún dolor en un brazo. Pues si puedo, ahora mismo hay programas informáticos que me permiten dictar o que hacer todo el trabajo sin necesidad de mover ese brazo. No dará lugar a la incapacidad temporal. Cambia la visión, igual que en el marco de la incapacidad permanente. Y luego los riesgos psicosociales vinculados al teletrabajo. Aquí no solo perspectiva de seguridad social, sino perspectiva de prevención de riesgos laborales. El tecnoestrés, la tecnofatiga. El estar delante de un ordenador, delante de una pantalla, pasarme las horas allí. Eso afecta desde una perspectiva psicosocial. O la llamada tecnofobia, el hecho de enfrentarse al uso intensivo de nuevas tecnologías cuando nunca se ha hecho ni se tiene particular facilidad para ello. Puede crear una sensación de tecnofobia a esa persona. Aislamiento, echas de menos las reuniones personales a los compañeros de trabajo o adicción al trabajo. Por tanto, aquí también, desde la perspectiva de prevención y de seguridad social, porque si no lo hacemos bien desde la perspectiva del ayuntamiento y evitamos este tipo de riesgo, luego nos van a demandar un recargo de prestaciones por falta de medidas de seguridad y salud.
en el trabajo, plantea retos interesantes. Entrando ya en la Ley de Presupuestos Generales del Estado 2021. Como decía al principio, no hay novedades muy, muy relevantes, pero hay algunas cosas interesantes. Transferencia de fondos desde Presupuestos Generales del Estado a Presupuesto de la Seguridad Social. Revalorización de las pensiones, como todos los años. Bonificaciones de planes de pensiones. Cotización a la Seguridad Social. Promoción de un fondo público de pensiones de empleo que se va a desarrollar. A mí esto me preocupa, luego comentaré por qué. Ley de dependencia, modificación en el ámbito del EBEP en relación con los permisos para hacer que tengan sentido. No es una cuestión de fondo, sino una adaptación técnica totalmente lógica. Y modificaciones en la Ley General de la Seguridad Social. En primer lugar, en cuanto a transferencias desde Presupuestos Generales del Estado. Artículo 12. Transferencias desde Presupuestos Generales a Presupuesto de la Seguridad Social. Esto es importante. Se traslada a la recomendación primera del Pacto de Toledo. ¿Por qué es importante? Porque al final se asume que la Seguridad Social está pagando muchos gastos que no debería asumir, que no son de la Seguridad Social. Es decir, que con cotizaciones de la Seguridad Social se están pagando gastos que habría que asumir con los impuestos. Y aquí al final se asume. Y se dice, por ejemplo, que a partir de ahora la prestación de nacimiento y cuidado de menor, la prestación de maternidad y paternidad antiguas, se van a pagar con impuestos, lo cual está muy bien. Son 2.800 millones de euros que se ahorra la Seguridad Social a cargo de cotizaciones, y es lógico. O que las reducciones en la cotización a la Seguridad Social, que se ha utilizado mucho, no solo en época COVID, que está totalmente justificado, sino previamente para fomentar que las empresas contraten a trabajadores, que lo pague el Estado a través de impuestos. Son más de casi 2.000 millones de euros al año. Está además demostrado en diversos estudios que el que demos a un empresario una reducción para contratar tampoco crea empleo estable. O, por ejemplo, estas prestaciones no contributivas ya estaban financiadas con impuestos, pero el nuevo ingreso mínimo vital, que son 3.000 millones de euros al año, se van a pagar con impuestos. Este año 2020 se ha pagado a cargo de cotizaciones, se pagan con impuestos. Esto es importante por ese cambio de lógica, de asumir que se estaban pagando cosas que no se deberían. Dará un pequeño respiro a la financiación del sistema de seguridad social, pero por desgracia pequeño, porque hay problemas evidentes de financiación del sistema de seguridad social. Segundo ámbito, revalorización de las pensiones. Ha aparecido en la prensa, incremento del 0,9% este año. Y sigue suspendido, que no derogado, el artículo 58 de la Ley General de la Seguridad Social. ¿Por qué os pongo esto? Os pongo esto porque el artículo 58 es el que dice que cómo se tiene que producir la revalorización de las pensiones del sistema. No se ha derogado. Es decir, todavía queda abierto el debate, no está cerrado del todo cómo se va a producir la revalorización de las pensiones pro futuro. Está ahí pendiente, porque no se ha modificado el texto de la Ley General. Lo que se ha hecho es establecer un incremento vía de Ley de Presupuestos Generales del Estado, que es distinto. Las prestaciones no contributivas se incrementan, por razones evidentes de necesidad económica de esas personas, un 1,8%, el doble. Y también esa va a ser la cuantía, 5.639 euros, la cuantía del ingreso mínimo vital para una persona sola. Luego se incrementa en función del número de beneficiarios que convivan. Las pensiones SOBI, todavía hay pensionistas SOBI, 6.000 euros al año, según si hay concurrencia o no con la pensión de viudedad. Y el IPREM, que se utiliza también a efectos de seguridad social en determinadas cuestiones, pues sigue fijado, bueno, se fija para 2021 en 18,83 euros diarios. También aquí, luego lo podréis adaptar, aquí os he recogido en el importe de las pensiones mínimas, simplemente a efectos de ver que, como aparece en la prensa cada cierto tiempo, que nuestro sistema de seguridad social es muy generoso, hay que recortar, no es cierto. Si vemos las pensiones mínimas o si viésemos la pensión media del sistema de seguridad social, no tenemos un sistema muy generoso como para recortarlo. Os lo he incluido en la documentación solo para que tengamos en cuenta ese hecho, que no estamos en un sistema de seguridad social tan y tan generoso
como para reformarlo y recortar el importe de las pensiones. Otra cuestión es la pensión máxima 2021. La pensión máxima se incrementa a 2.707,49 € al mes o 37.904 € al año. Aquí recordar que es la pensión máxima que podemos cobrar con independencia de que cobremos una única pensión o que cobremos más de una, por ejemplo, jubilación y viudedad. Sumando todo aquello que percibimos del sistema de seguridad social, en 2021 no podemos superar el importe de 2.707,49 € al mes. Otra cuestión es la bonificación fiscal de los planes de pensiones, que ha sido un tema debatido y que se modifica con efectos 1 de enero del 2021. A partir de ahora, los planes de pensiones individuales, la bonificación fiscal se reduce a 2.000 euros. Solo 2.000 euros. Pronto, aquí ha habido un recorte de 8.000 a 2.000. Es un importe importante. Y si son planes de pensiones del sistema de empleo, 10.000 euros. Por tanto, se pretende claramente fomentar los planes de pensiones del sistema de empleo. Yo creo que esta medida es discutible. Es discutible porque estamos en un país en que el sector privado, el 98% son empresas mini, microempresas, de menos de 6 trabajadores. Es muy difícil que una empresa de menos de 6 trabajadores, el empresario decida crear un plan de pensiones del sistema de empleo para sus trabajadores. Igual esos trabajadores tenían un plan de pensiones individual y iban haciendo algo, aportando algo ahí. Yo no veo incompatible el fomentar las dos vías, sobre todo cuando en el futuro las reformas van a rebajar el importe de la pensión de jubilación. Yo creo que aquí hay un, no entiendo el fundamento, salvo que sea un fundamento de carácter, no sé si decirlo ideológico o de otro tipo, pero creo que aquí la justificación que se dice es que, claro, las rentas más altas son las que pueden hacer planes de pensiones individuales, pero si vas a recortar el sistema de seguridad social público, el que no fomentes una alternativa tampoco creo que sea una solución clara. Tengo aquí mis dudas. Y además en el sector público también es complicado. ¿Por qué? Porque antes lo comentaba Cristian, la ley de presupuestos permite con un límite hacer aportaciones a los planes de pensiones, pero hay administraciones públicas muy grandes que no hacen aportaciones desde hace 10 años. Por ejemplo, la Generalitat, yo formo parte del plan de pensiones del sistema de empleo de la Generalitat de Cataluña, por razones presupuestarias, lleva muchos años sin aportar nada. Si no puedo hacerme un plan de pensiones individuales bonificado, al final me está perjudicando en relación con una trabajadora de una empresa grande. Es un tema complicado, teniendo en cuenta el modelo de fondo que tenemos de empresas y de sectores en el país. Cotización a la seguridad social, base máxima 4.070,10 €. Y la policía local, obviamente, tiene una cotización adicional porque se puede jubilar años antes, a diferencia del resto de personas del sector público local. 8.84 a cargo del ayuntamiento, 1.76 a cargo del propio policía. Por tanto, esa cotización adicional se tiene que aplicar a partir de 1 de enero del 2021. Y luego, en materia de cotización, se mantiene lo que viene apareciendo en todas las leyes de presupuestos generales del Estado desde el año 2011. El hecho de que aquellas personas afectadas por el conocidísimo Real Decreto Ley 8/2010, el recorte de importes de salariales, se mantiene la cotización del mes de diciembre de 2010, salvo que ahora se percibiera una cantidad más alta. Están apareciendo algunas sentencias, ya pocas, pero están apareciendo sentencias de ayuntamientos y también de otros entes del sector público que no cumplieron durante un tiempo, incluso algunos 6 años, esa obligación de mantener la base de cotización de diciembre del 2010. Esa persona se jubila y ve que, claro, cobra menos de lo que debería si se hubiera mantenido esa base de cotización. Aquí el efecto es automático. Tener en cuenta que el efecto va a ser que el ayuntamiento o la empresa que pública que no ha hecho esto de forma adecuada va a tener que pagar de por vida la diferencia de pensión derivada de esa falta de cotización adecuada. Por tanto, va a asumir el coste de esa diferencia de pensión. Y hay alguna sentencia al respecto y no cabe ningún tipo de solución ahora ya a ese problema. Otra cuestión de la ley de presupuestos que ha aparecido bastante en la prensa. El tema de la promoción de un fondo de pensiones público de empleo, disposición adicional 40
de la Ley de Presupuestos. Dice que en el plazo máximo de 12 meses se presentará un proyecto de ley sobre un fondo de pensiones público de empleo que va a gestionar, que va a poner en marcha, va a promocionar más bien, va a promocionar la Administración General del Estado y que quiere que se integre dentro de ese fondo de pensiones público de empleo fondos de planes de pensiones de sistema de empleo que así lo establezcan expresamente y por defecto los planes de pensiones de la modalidad de empleo que no digan nada al respecto. Lo que pretende este plan de pensiones público, de sistema de empleo de carácter público es hacer competencia a las entidades privadas. Es decir, que se tenga la opción, por ejemplo, el ayuntamiento que sea, que tenga un plan de pensiones activo para sus empleados, pues en lugar de tenerlo en el banco tal, en la gestora de pensiones tal, que lo suma, lo añada, lo vincule a ese plan de pensiones de carácter público. Es decir, es una idea de hacer competencia con otros criterios a la, quien está gestionando ahora todos los fondos de pensiones, que son entidades privadas en el país. Esta es la idea. Veremos cómo se desarrolla. También pretende que los planes de pensiones asociados de trabajadores autónomos se integren. Está pensando en que todos los planes de pensiones del sistema público, me refiero a todas las administraciones públicas, se integren dentro de este fondo de pensiones públicos de empleo. Es esa idea de establecer una competencia. Aquí cuando aparecía en la prensa alguna declaración diciendo es que queremos trasladar el modelo del Reino Unido, trasladarlo aquí. Eso es preocupante. Es preocupante por lo siguiente, porque el Reino Unido ha sido el primer país del mundo donde puso en marcha un sistema de seguridad social, 1948, y ha sido el primer país que ha desmantelado totalmente su sistema de seguridad social. Es decir, no nos debe servir de modelo el Reino Unido. En el Reino Unido, cuando vas a la seguridad social, en la propia seguridad social te da información sobre planes de pensiones para que sepas a cuál te quieres adscribir. ¿Por qué? Porque la pensión pública que se paga en el Reino Unido es baja. Y por tanto ya te ofrecen la alternativa en la propia oficina de seguridad social de apuntarte a un plan de pensiones para que cobres más. Por tanto, ese modelo, trasladarlo aquí, mucha tranquilidad tampoco es que dé. Es decir, sí que es una buena alternativa para que los gastos de administración de los fondos de pensiones sean más bajos, pero también implica un cambio de modelo de gestión de la jubilación. No podemos tampoco perderlo de vista. Veremos si se desarrolla en ese plazo de 12 meses y de qué manera. A día de hoy simplemente es una propuesta. Sigue otro tema suspendido, la figura del trabajador a tiempo parcial, el trabajador autónomo a tiempo parcial. Y sigue suspendido por una cuestión de seguridad social. La idea de hace ya algunos años, porque esta medida se aprobó ya hace casi 10 años, era admitir que un trabajador autónomo pueda trabajar a tiempo parcial y pueda cotizar a tiempo parcial a la seguridad social. Ahí el riesgo es evidente. El riesgo es que cómo controlamos que efectivamente esa persona trabaja a tiempo parcial, si es autónoma, y está, es decir, cómo controlamos que no está trabajando a tiempo completo y está cotizando a tiempo parcial. Por una razón de control no se permite ese tipo de cotización. Yo lo veo del todo lógico. Es difícil controlar la actividad de los trabajadores autónomos y habrá gente muy, muy cumplidora, pero es más fácil controlar un contrato a tiempo parcial y aún así existe fraude que controlar un trabajo autónomo a tiempo parcial. También aparece una actualización del importe de las ayudas a la dependencia. Lo he puesto porque es terrible la escasez del desarrollo de la ley de dependencia a nivel estatal y a nivel catalán. Cada cierto tiempo nos aparece en la prensa la noticia que han muerto miles de personas en Cataluña y en otros lugares del Estado que no han siquiera empezado a cobrar ni a recibir ningún tipo de ayuda a la dependencia. Y además con los meses que hemos vivido todavía, esto es más sangrante, el que a los mayores nos estén poniendo en marcha medidas de verdad para cuidarles como se merecen. Disposición adicional 158. Es una disposición muy curiosa. Reconocimiento de las cotizaciones a la seguridad social al personal de la Administración de Justicia exclusivamente. En esta disposición se dice que si alguien de la Administración de Justicia o de oficio el propio gobierno, si alguien dice o de oficio se ve que hay una discrepancia entre los años, el certificado de prestación de servicios de esa persona y los años cotizados, le va a reconocer como cotizados todo lo que aparece en la certificación de servicios.
Es decir, si haya habido algún error y ha habido algún año o algún mes en el que no se ha cotizado adecuadamente, se lo vamos a reconocer automáticamente. Esto se da también en otros sectores de la administración pública, esos errores de cotización, por llamarlos de alguna manera. Pero solo la Administración de Justicia ha conseguido que se les reconozca expresamente. Eso implica que estas personas van a quedar protegidas ante cualquier incumplimiento que haya podido incurrir la Administración de Justicia en toda su vida laboral. Si eso pasa en un ayuntamiento o en cualquier otra administración pública, será el ayuntamiento el que pague la diferencia de pensión. También, desde otra perspectiva, en materia contractual, en el artículo 11.3 del Estatuto de los Trabajadores se ha añadido un nuevo contrato para la formación profesional dual universitaria, una nueva modalidad de contrato para la formación. Trasladar el modelo alemán de formación dual a nuestro país. Aquí solo lo destaco porque la acción protectora que van a tener estas personas es toda, es completa, a diferencia de lo que ha ocurrido algunas veces con los contratos formativos. Y luego se modifica el artículo 48 del EBE para incrementar, para añadir las causas y acercarla a la normativa laboral. Se añade como causa de permiso la hospitalización o intervención quirúrgica sin hospitalización que requiera reposo domiciliario de los familiares. Se añade este supuesto que ya está para el caso del personal laboral. Y también es en el caso de la lactancia, por un hijo menor de 12 meses, el famoso permiso de lactancia, se concreta la forma de disfrutar de este permiso. Se dice que esta modalidad se modifica. Esta modalidad se podrá disfrutar únicamente, el permiso de lactancia, a partir de la finalización del permiso por nacimiento, adopción, guarda, acogimiento del progenitor diferente de la madre biológica en el caso en que se acumule el permiso de lactancia. Y hay que recordar que este permiso tienen derecho los dos, tanto la madre como el padre, es decir, los dos progenitores, no solo uno, porque a veces seguimos pensando que es un permiso solo para uno de los padres. Y también se modifica el artículo 49 del EBE en el caso de adopción para adaptarlo, porque antes no tenía sentido. Ahora se dice que se puede disfrutar de forma interrumpida dentro de los 12 meses a contar bien desde el nacimiento del hijo o hija, que ya estaba, lo lógico, o bien desde la resolución judicial por la que se constituye la adopción o bien desde la decisión administrativa de guarda con fines de adopción o de acogimiento. Aquí la cuestión es que antes decía hasta los 12 meses de edad del hijo, y si yo había adoptado a un niño de 13 meses, entonces no podía disfrutar de este permiso ni de la prestación de seguridad social, no tenía sentido. Se ha adaptado la redacción. Y lo mismo en el caso del permiso del progenitor diferente de la madre biológica, que ahora se dice que el disfrute va a ser dentro de los 12 meses a contar desde el nacimiento del hijo, o bien desde la adopción, la guarda con fines de adopción o el acogimiento, que es lo lógico. Es una adaptación técnica que era necesaria. Y en el tema del artículo 50, vacaciones, desde la perspectiva de seguridad social nos dice, oiga, si alguien se jubila por incapacidad permanente o se produce una situación de fallecimiento, tiene derecho a cobrar las vacaciones que no ha disfrutado. Es un elemento del todo lógico. Y también, lógicamente, habrá que cotizar a la Seguridad Social. Modificaciones en el marco de la Ley General de la Seguridad Social. Aquí, algunos cambios en esa lógica que comentaba antes de fomentar que nos quedemos trabajando después de jubilarnos o que compatibilicemos jubilación y trabajo. Primera modificación en el ámbito de la jubilación activa. En la jubilación activa es una figura muy interesante que ha tenido bastante éxito, que consiste en que una persona, también en el sector público, se jubila, reduce esa jubilación al 50% el importe de la pensión y puede trabajar en cualquier otro lugar, sea a tiempo completo o sea a tiempo parcial, sea por cuenta ajena o como autónomo, y es compatible con todo lo que se cobre. Por tanto, es una gran ventaja. Reduzco mi pensión al 50 y sigo trabajando a tiempo completo y cobrando lo que me paguen. Es una figura que ha tenido mucho éxito en relación desde el momento en el que entra en vigor hace ya algunos años.
Aquí, ¿qué es lo que cambia? Pues estas personas en situación de jubilación activa tienen una cotización especial de solidaridad al sistema que no les sirve para prestaciones futuras de la seguridad social. Una vez dejen de estar en esta situación trabajando, lo que ocurre es que se vuelva a cobrar el 100% de la pensión de jubilación. Esta cotización no les modifica la base reguladora, pero sí sirve para un poco de solidaridad con el conjunto del sistema. Van a cotizar el 9%. Un 7% lo va a aportar la empresa, un 2% el propio jubilado activo. Pero no le va a dar lugar a nuevas prestaciones, es para aportar al sistema de seguridad social. Aquí hay una diferencia entre sector público y sector privado. Esto que os acabo de comentar no lo podríamos aplicar en el sector público. Es decir, me explico, una persona que se jubile del sector público puede pasar a la jubilación activa, pero debe trabajar siempre en el sector privado. Ese nuevo empleo por cuenta ajena se lo busca en el sector privado o trabajo autónomo en el sector privado, pero no puede continuar con la fórmula de la jubilación activa en el sector público. Es decir, lo que no podemos es pedirle al ayuntamiento que sí, yo quiero jubilarme activamente al 50, pero luego quiero seguir trabajando para el ayuntamiento. Eso es ilegal, no es admisible. En cambio, en el sector privado sí se puede hacer. Por poner un ejemplo, los autónomos, bastantes, actualmente están pidiendo su pensión de jubilación a los 65 y siguen trabajando igual, la reducen al 50% y siguen haciendo lo que venían haciendo, pero con un 50% de pensión de jubilación cobrándola cada mes. En el sector privado sigues en el mismo sitio, en el sector público eso no es posible. Tendríamos que buscar empleo en el sector privado. También se ha modificado, pero mínimamente no voy a entrar en ello, la compatibilidad de pensiones del artículo 163 de la Ley General de la Seguridad Social. Si cobramos, tenemos derecho a cobrar más de una, la Seguridad Social nos va a reconocer que es lógico que seguir manteniendo, como son incompatibles entre sí, si son incompatibles, nos va a seguir pagando la más alta de cuantía, es lógico. También se modifica la compatibilidad de la pensión de jubilación y el trabajo por cuenta propia. Es decir, es posible que una persona que se jubile del sector público o del sector privado, que trabaje como autónomo. Aquí se añade una cotización del 9% también sobre la idea de solidaridad. Es decir, cobramos la pensión de jubilación, estamos trabajando por cuenta propia, pero no con unos ingresos muy elevados y tenemos que cotizar un 9% para mantener el sistema. Y luego se añade otra novedad, que es el caso de los profesionales que están en mutualidades alternativas. Es el caso de los médicos y los abogados. Los médicos del ICS o los abogados de Cataluña que se jubilan, han trabajado por cuenta ajena y están cobrando, pongamos el médico del ICS, y está cobrando la pensión máxima del sistema como médico del ICS, puede compatibilizar esa pensión total con un trabajo en la consulta propia, con independencia de los ingresos que perciba. Pues ahora se dice, se mantiene esa posibilidad, pero va a cotizar un 9% al sistema de seguridad social, lo cual es totalmente lógico porque tienen un régimen muy privilegiado. No tienen que reducir al 50% su pensión, mantienen el 100% de la pensión y mantienen su clínica privada o si es un abogado, mantienen su despacho abierto cobrando lo que quiera cobrar. También se les pide a las mutualidades de previsión social, la mutua de abogacía, la mutua de los médicos, que informen a la Tesorería General quiénes están allí para tener los datos que hasta ahora no tenía la propia Tesorería General de la Seguridad Social. También hay una nueva disposición 32 de la Ley General que es sobre financiación en la lógica que señalaba anteriormente, no me voy a detener. Y por último, en la Ley General se modifica, bueno, no se modifica porque es todavía un proyecto, pero sí que se hace algo que es de justicia y es intentar, dice que el Gobierno a la mayor brevedad intentará emprender las reformas normativas correspondientes para que si un autónomo tiene lagunas de cotización en la jubilación, a día de hoy, si tiene periodos en los que no ha cotizado porque no tenía obligación de cotizar, esas son lagunas de cotización que no se cubren, son cero a efectos del cálculo de su pensión de jubilación. En cambio, en el régimen general sí se cubren. La idea es que la jubilación de los autónomos también se cubra con bases mínimas esos meses o incluso años, depende de la situación laboral de ese trabajador autónomo,
tenga sin cotizaciones, lagunas de cotización. Y lo mismo para el caso de trabajadores agrarios. Esto es de justicia porque la situación les perjudica sin que haya una razón para esa diferencia con el régimen general. Veremos si se desarrolla esta medida finalmente. Y muy brevemente, para dejar un tiempo de al menos 10 minutos de preguntas, recomendaciones del Pacto de Toledo. Hay diferentes, algunas muy genéricas. Es un documento consensuado entre todos los grupos políticos del Congreso de los Diputados con tendencias muy distintas en materia de seguridad social y, bueno, eso también influye en el texto. Pero hay cuestiones interesantes. Por ejemplo, dice que no podemos pasar a un sistema de capitalización, que el modelo tiene que seguir siendo de reparto, es decir, los cotizantes actuales financian a los pensionistas actuales. De todas maneras, un sistema de capitalización se ha intentado en otros países y ha sido un verdadero fracaso, como ha sido el caso, por ejemplo, de Chile, donde pasaron de un sistema de reparto a uno de capitalización y ahora, 30 años después, se dan cuenta que ese sistema nuevo solo protege al 34% de la población, que es mínimo. El resto, otra vez, el Estado ha tenido que darles ayudas para que puedan subsistir. Que las fuentes, separación de fuentes, la idea es que las cotizaciones financien prestaciones contributivas y los impuestos el resto. Una idea de ir incrementando el peso de la financiación en base a impuestos dentro del sistema de seguridad social. Mantenimiento del poder adquisitivo. Se dice que la revalorización de las pensiones debe ser según el IPC real. Hay una clara apuesta por esta lógica. Veremos si finalmente se traslada a la ley ya de forma definitiva. Se dice que el fondo de reserva debe cumplir el papel que se le atribuye, que es el ir guardando fondos, como cualquier hucha, para las épocas malas y que no se utilicen sus ingresos, como se ha hecho, para otros fines. También se propone algo que hace años que se viene hablando, que es que todos los regímenes que hay de seguridad social se limiten a dos, régimen de autónomos y régimen general de la seguridad social, que sería perfectamente posible. No tiene sentido a día de hoy que haya un régimen especial de la minería del carbón o un régimen especial de estudiantes. Las bases de cotización deben adaptarse de forma progresiva. Aquí lo que se viene a decir es tiene que haber más contributividad entre lo que yo aporto y lo que recibo. Veremos, esto ya se está dando en materia de jubilación con las reformas que se están proponiendo. Y también ampliar el periodo de cotización para cobrar el 100% de la base reguladora, lo que comentaba antes en relación con la jubilación. Incentivos al empleo. Aquí se viene a decir, no hace falta dar tantas ayudas a las empresas para financiar el empleo. Tiene que centrarse en determinados colectivos exclusivamente. Personas con discapacidad, riesgos de exclusión social, víctimas de violencia de género. Aquí se ha dedicado muchísimos miles de millones a algo que el efecto final no es tan importante. Modernización, dar más información a los ciudadanos en materia de seguridad social para estar más preparados. Crear una agencia de la seguridad social como la agencia tributaria. Esto se viene hablando hace ya muchos años, difícilmente lo veamos. Lucha contra el fraude, que sería una lógica fundamental. Hay bastante fraude en seguridad social. Que sea más contributivo el sistema. Tanto aporto, tanto recibo. Edad de jubilación. Aquí lo que os comentaba antes, fomentar la permanencia en el trabajo y en situaciones de vulnerabilidad atender que la prolongación de la vida laboral no es una buena idea. Aquí es el debate de si una persona que se dedica a la construcción tiene que jubilarse a la vez que una persona que trabaja en el sector público. Es un debate complicado en el fondo. No creo que se establezcan diferencias de edad. Es muy, muy complicado justificarlo. Prestaciones de viudedad, una reforma de la viudedad. Yo creo que sería muy interesante reformar la viudedad porque actualmente no responde a la lógica que cuando se crea esa prestación en los años 60 del siglo pasado. Pero es difícil que se reforme. Juventud. Se dice, hay un problema con la juventud que no cree en el sistema de seguridad social. Hay que convencerles de que el sistema es bueno. Creo que debería ser así. Sistemas complementarios. Se fomenta expresamente los planes de pensiones en el Pacto de Toledo. Mujeres y seguridad social. Aquí se hace hincapié en que hay una clara brecha de pensiones entre hombres y mujeres. Los hombres actualmente en jubilación, la pensión media es un 37% más alta que las de las mujeres. Hay una brecha claramente también en pensiones. Habría que actuar al respecto y atender a las personas con discapacidad de forma particular, que es uno de los colectivos que estamos no tratando nada bien en materia laboral y de seguridad social.
trabajadores migrantes, su particularidad y, por último, seguridad social y economía digitalizada. Se dice hoy que cuidado con las nuevas fórmulas de trabajo que están apareciendo en relación con las nuevas tecnologías. Los riders de Glovo quieren ser todos autónomos y cotizar por el mínimo. Eso afecta al sistema de seguridad social y a su futura protección social. O, por ejemplo, también se plantea algo interesante que a veces, siempre que se ha planteado en general, pues da cierta gracia, que es que si una empresa robotiza, automatiza su sistema de producción, que es perfectamente lícito, que aporte al sistema de seguridad social, porque está destruyendo empleo. Pero son cosas que veremos si se van a poder aplicar en la práctica. Ya sí que lo dejo aquí a las preguntas que queráis. ¿Hay alguna pregunta y respuesta? Las preguntas a través de preguntas y respuestas. Isabel pregunta, el tema del accidente in itinere, muchas personas llevan a los niños al colegio a primera hora y podrían tener accidente, no sería in itinere. El accidente in itinere no se va a dar, porque es voy a trabajar, no a llevar a los niños, voy a trabajar y por tanto salgo de mi domicilio para trabajar y llego al ayuntamiento y vuelvo del ayuntamiento y vuelvo a mi domicilio. El que vaya a llevar a los hijos no entra ni siquiera a día de hoy en el concepto de accidente de trabajo in itinere. Por tanto, el accidente de trabajo in itinere desaparece porque no me muevo. Mi trabajo y mi casa están en el mismo espacio. Por tanto, no habría in itinere. Ese accidente llevando a los niños al colegio a primera hora o yendo a comprar, porque también hay que subsistir en algún momento, esos accidentes serán accidentes no laborales, como el que se tenga fuera del horario laboral. Por tanto, teletrabajo, no hay accidente de trabajo in itinere. E incluso, lo decía antes, el accidente de trabajo normal también plantea problemas, porque habrá que demostrar que cuando se produce ese accidente, supongamos un infarto, en tiempo de trabajo entra dentro de la presunción de trabajo, es decir, lugar de trabajo y jornada de trabajo. Si estamos teletrabajando, habrá que demostrar que efectivamente el infarto se produjo en el momento en el que estábamos conectados. Por tanto, es fundamental también cómo las entidades locales establezcan los sistemas de control de la actividad de un trabajador. Si no establecen ningún tipo de control, y yo digo, he trabajado 8 horas hoy, a ver cómo demostramos luego que se ha producido el accidente mientras estaba trabajando. Y los programas informáticos aquí van a ayudar para determinar si hay un accidente. Pero el accidente de trabajo in itinere desaparece totalmente, porque mi trabajo está en mi casa. Por tanto, yo no salgo en ningún momento de mi domicilio para ir a trabajar. ¿No crees que usaría de cambiar el artículo? Sí, el artículo, yo no entenderé nunca. El artículo, pregunta, en el artículo 67.3 del EBER, sigue diciendo que la jubilación forzosa a los funcionarios es a los 65 años. Ahí, primero, el primer error del 67.3 es que ya no es 65 años. La edad de jubilación depende del tiempo que tenga trabajado cada persona y el año en el que se jubila. Como hemos visto y sabéis perfectamente, cada año va cambiando hasta el 1 de enero del 2027. Por tanto, esa referencia a los 65 años no entiendo, no coincide ya de por sí como está con la realidad, porque pueden ser 65 o más. Antes de jubilar a nadie, tenéis que comprobar que efectivamente tienen los requisitos para poder jubilarse. Y discrimina a los funcionarios. Actualmente existe una clara discriminación entre los funcionarios y los laborales. Los laborales pueden mantenerse en el empleo mientras consideren conveniente y los funcionarios una edad de jubilación forzosa. Ahí hay un elemento de diferencia importante. No sería propiamente o técnicamente discriminación, porque el Tribunal Constitucional en temas diversos lleva años diciendo que el régimen jurídico es distinto, los laborales por un lado y los funcionarios por otro, y por tanto cada uno tiene su régimen para lo bueno y para lo malo. Por tanto, discriminación en sentido técnico, no. Lo único que habría que modificar la regulación, adaptar la situación a unos y otros, cosa que no creo que sea probable que se haga, pero sí, a día de hoy hay una diferencia. No discriminación, pero sí diferencia. La compactación de la lactancia de la madre tiene que disfrutarse cuando el otro progenitor finalice el permiso de paternidad. No puede compactar. Tiene que, en el momento en el que finalice el permiso, es el momento en el que puedo disfrutar de la compactación, cada uno de ellos. Por tanto, es un derecho individual de cada uno de los beneficiarios de ese permiso.
Como consecuencia de la pandemia del COVID, como medida extraordinaria, la Generalitat ha autorizado que se puedan contratar con un contrato laboral temporal a médicos y enfermeras que están jubilados mayores de 65 años y hasta los 70 años. Estas personas podrán continuar percibiendo su prestación de jubilación al mismo tiempo tener un contrato. Se ha establecido como situación excepcional. O sea, está previsto como una medida excepcional porque, claro, un poco en la lógica de lo que hacen los médicos cuando se jubilan y están de alta en la mutua correspondiente, que pueden trabajar, cobrar el total y están cobrando la pensión de jubilación. Se ha aplicado la misma lógica, con una situación temporal y excepcional. Sí, pero es algo absolutamente excepcional. No sé si alguna... Ah, perdón, si hay más. Si el trabajo se realiza en otro sitio que no sea el domicilio particular. A ver, en la regulación del teletrabajo hay un problema importante que es que hay que determinar expresamente un lugar de teletrabajo que no se puede modificar. Es decir, cuando reguléis el teletrabajo en las distintas administraciones y lo vais a regular, el lugar se tiene que determinar de forma concreta. Es decir, tengo que fijar que no puede cambiar el lugar de teletrabajo. ¿Por qué? Por una cuestión no de seguridad social, sino una cuestión principalmente de prevención de riesgos laborales. Yo no puedo decir que el empleado teletrabaje donde quiera, que en mi casa, ahora en su casa, y luego me voy a la segunda residencia que se está muy bien en Palamós. Eso no se puede permitir. Hay que establecer un lugar exclusivo de teletrabajo que es el domicilio oficial de ese empleado, por una cuestión de prevención de riesgos laborales. Porque si no estáis asumiendo responsabilidades y dejáis que teletrabajo en otro lugar, si no fijáis, que es la otra posibilidad, un lugar específico, es decir, hay dos opciones, o decís el domicilio es en concreto, o bien lo calificáis como teletrabajo móvil, que quiere decir que el empleado elige en cualquier momento dónde quiere teletrabajar, en su casa, en la playa, en un hotel, en un hostal, en una cafetería. En ese caso no hay responsabilidad desde la perspectiva de prevención de riesgos laborales, pero eso hay que acotarlo muy bien en la autorización de teletrabajo. Si no, es un grave problema. Por tanto, en otro sitio que no sea el domicilio particular, no puede, si hemos pactado el domicilio particular. Y en el domicilio particular, ya lo he comentado, y si es, él puede elegir esa persona dónde teletrabaja, dónde quiere teletrabajar, que le apetece en cada momento, ahí ya, eso son, no es un accidente de trabajo, ¿eh? Esa persona se pone en riesgo en cuanto a la calificación de accidente de trabajo. Ahí la mutua va a decir que eso es un teletrabajo móvil, que son accidentes no laborales y que, oiga, si quería teletrabajar donde quisiera, estaba renunciando a la protección por accidente de trabajo. Es un tema complicado. Pero fijar en el acuerdo de teletrabajo, en la autorización de teletrabajo, un lugar determinado inamovible. Es mi consejo desde la perspectiva de prevención de riesgos laborales y reclamaciones futuras también en materia de seguridad social. Falta de medidas, recargos, indemnizaciones, etc. ¿Qué se consideraría accidente de trabajo en el teletrabajo? Aquí es fundamental lo que decía antes, el que tengamos un medio de control empresarial por parte de la entidad local. Es decir, la entidad local nos tiene instalado en el programa, en los medios informáticos que utilizamos, un programa que determina cuándo estoy conectada. Y sabe que estoy conectada de las 8 a las 3, y ese es el horario que hemos fijado. Otro elemento básico en la autorización del teletrabajo, cómo va a ser mi horario. Si es de 8 a 3 y estoy trabajando y me da un patatús, un infarto o lo que fuera, en ese caso es accidente de trabajo porque se aplica el artículo 156 de la Ley General de la Seguridad Social y sería tiempo de trabajo y lugar de trabajo, presunción. Pero si tengo horario flexible en el que el ayuntamiento me ha dicho tú haz 8 horas, sin ningún tipo de control, ¿cómo demuestro yo que el infarto me dio justo cuando estaba delante del ordenador trabajando? No lo voy a poder demostrar, con lo cual va a ser un accidente no laboral. Por tanto, la fijación, la forma en que fijemos el horario de trabajo en la autorización de teletrabajo va a ser también clave a efectos de la calificación posterior de un accidente de trabajo. Las jubilaciones anticipadas, no, en el tema de las van a dejar morir. Las jubilaciones, Isabel Rodríguez pregunta si en las jubilaciones anticipadas es jubilación parcial asociada al contrato de relevo. Aquí no se prevén posibles reformas en los próximos meses. Hubo la idea de eliminarlas de una vez, pero de momento la idea es que como la cotización es más cara, dejarlas que vayan muriendo poco a poco porque ya no son
tan buenas económicamente como eran, que eran, en definitiva, no hay idea de eliminarla, hacerla caer por su propio peso. Solo tienen éxito, tener en cuenta, principalmente en administraciones públicas. En el sector privado, salvo grandes empresas, no han sido para nada un éxito. No sé si, bueno, aquí queda una sola, la contesto, Frederic. ¿Es volen incentivar aportacions fins a 8.000? No, la administración pública, el único límite que tiene es el límite de aportación anual. No hay ningún límite. De hecho, se ha fomentado que las administraciones públicas pongan en marcha planes de pensiones. Y la idea es que la pensión pública va a ser más baja y, por tanto, hay que buscar alternativas. El único límite es las aportaciones, el límite de la ley de presupuestos, y luego que tu administración pública haga esas aportaciones, que no todas las están haciendo.